Benvinguts tots, bona tarda, aquí a l'Institut d'Estudis Catalans. En el meu cas, som el secretari general de la institució i vinc també en representació de la nostra presidenta, però més soc químic, o sigui que, d'alguna manera, diré que amb molt de gust vinc a fer aquestes paraules de benvinguda, que avui pensava aquest matí que m'és una mica contradictori. L'alegria de fer aquesta benvinguda amb un acte tan interessant com el que heu preparat. A mi, com a químic, m'agrada més que les coses cristal·litzessin i no que quedessin amorfes. Us ho dic, però vaja, s'ha de viure amb aquesta contradicció que durant molts anys vaig patir si alguna cosa no cristal·litzava. Al meu laboratori jo havia vist inclús cerimònies una mica estranyes, però no les detallo aquí perquè... però les havia vist. Bé, trobo que és molt oportú, aprofitant aquesta declaració de l'UNESCO de l'any internacional del vidre, que s'hagi organitzat per la Junta de la Catalana de Química, amb tot el suport que ha tingut de les diverses institucions i empreses, aquest acte en el qual es veuran molts dels vessants que ofereix el vidre com a tal. Per molt que ens vingui dels egipcis, ens vingui de molt enrere, el vidre avui encara el tenim ben present i és claríssim la multitud d'aplicacions de tot tipus, tecnològiques, artístiques, de comunicació, que fan que sigui un material molt preuat encara entre nosaltres, quasi tant com els cristalls. Bé, doncs sense més, repeteixo, espero que la sigui... ben profitosa. Jo, per obligacions del càrrec, m'hauré d'absentar, però tan aviat em deixin anar, avançar a la tarda, tornaré perquè és un programa realment molt, molt, molt i molt atractiu. Però vaja, ja no m'interessa que m'escolteu a mi, simplement benvinguts i que em feriu força d'aquesta jornada i dono la paraula al president de la Societat Catalana de Química, en Gregori. Vinga. Molt bé. Bona tarda a tothom, també, i molt benvinguts a aquest acte del que m'ha anomenat, no?, el món del vidre i dels vidriats, i que s'engloba dins de l'any internacional del vidre, que va proclamar l'Assemblea General de Nacions Unides. És a dir, que nosaltres, com la Societat Catalana, estem molt contents d'organitzar aquest acte, no?, perquè hi posar en valor tot el món del vidre, no? O sigui, el vidre, com el títol diu, el vidre i els vidriats, perquè la química ha fet molt pel vidre i el vidre ha fet molt per la química, no? Llavors, creiem que és un acte amb el que estàvem, bueno, molt, molt contents. De fet, a la proposta a la Junta, quan es va fer de celebrar aquest acte, va ser unànime, evidentment, sí, no? I hem de ser-hi i hem d'organitzar-ho. I bueno, després agrairé a tot el comitè organitzador. I bé, és a dir, estem molt, molt contents de la realització de l'acte i del com l'han organitzat, no? les tres aspectes diferents que toquen, no?, de la fabricació dels materials dels vidriats i el vidre en art, però jo diria també que han sigut prou hàbils, no?, i aquest savoir-faire de l'organització, perquè ha conjuntat, jo ho miro d'una altra manera, és el món acadèmic, món industrial i l'artesà i artístic, no? És a dir, de fet, les xerrades és una mica la combinació. La combinació de tot. Dit això, jo seré molt, molt breu, perquè avui l'acte o sigui, és breu en general, no? Hi ha molts ponents, perquè la idea, de fet, això podria ser una jornada sencera d'un dia, però llavors, si es fa així, l'assistència pública és més baixa, llavors és, o bastant més baixa, llavors fer un acte com aquest, on estem molt contents de tots els que heu vingut aquí i els que estan assistint telemàticament també. I doncs agrair, passo ja a la part dels agraïments, a tots els ponents, perquè ja he dit, això podria ser la jornada d'un dia i podíeu fer conferències d'una hora a tots, però ens hem d'acotar, no?, i fer una mica més curtet. Per tant, teniu temps de fer una pinzellada, molt agraïts per l'esforç de preparar les vostres xerrades, totes per un quart d'hora. Vull agrair a tots, a tota la gent que hi ha col·laborat, no? És a dir, que surt al programa que teniu aquí al final, el grup de recerca de materials metastables, el de recerca de metamat, departament d'arts visuals i disseny de la Facultat de Belles Arts,
la fàbrica de vidre Ramon Clemente, el museu de vidre Vimbodí, ceràmica Comella de Granollers, Bellpart, les preses, l'art del vitrall de Sabadell i bueno, també el Pep Madrenes, que és un artista ceramista de Folgueroles. I ja per acabar també a la comissió que s'ha encarregat d'organitzar tot això, vale? Perquè o sigui, el mèrit de, o el crèdit de l'organització se l'emporta la Societat Catalana de Química, o sigui, nosaltres sortirem com a societat i quedarà dins dels actes d'aquest any internacional del vidre. Vale? Però quan es realitzen actes d'aquests es vol dir que hi ha algú, hi ha persones al darrere que són les que s'encarreguen de fer-ho i de que això acabi sortint. Per tant, vull agrair expressament al comitè organitzador, la Consol Blanc, el Pere Grapí, la Judit Molera i la Nora Ventosa per la feinada, em consta, la feinada que han tingut per organitzar tot això i que avui ens puguem trobar aquí. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Gregori. Ja passo la paraula a la Consol Blanc. Molt bé, moltes gràcies. Bé, ja m'ha engafat bona part de del que jo tenia preparat per dir, per tant seré una mica més breu. Companys de la Societat Catalana de Química, amigues i amics, diríem, dic amigues i amics perquè furgant una mica en quin va ser els motius de preparar aquesta jornada, doncs la gent que ens vam unir per constituir la comissió, entre els nostres familiars, els nostres amics i amigues, els nostres coneguts, hem aconseguit fer aquest conjunt de ponents que ens faran una pinzellada, perquè així ho volíem, que fessin una pinzellada, no dos conferències, de lo que nosaltres podíem aportar a tots els temes que s'havien plantejat l'organització general d'aquest congrés patrocinat per la ONU, diríem. I teníem diversos motius per organitzar la jornada. Us els citaré. Primer, com a químics, és un goig retre un homenatge a un material tan noble, fruit d'una interacció de matèries primeres molt assequibles, reciclables i tan a l'abast. I alhora també tan versàtil aquest material, donat que amb addició de diferents elements pot generar una gran bellesa de coloracions. També els químics de les promocions més antigues tenim una mica aquell record que ens sentim una mica vidriers. Ens havíem de preparar nosaltres les pipetes de laboratori, els colzes per fer empalmes, que ara em sembla que això ja no és, però bones cremades i bones estones ens havíem passat amb les primeres sessions dels treballs de tecnologies i tècniques del laboratori. Doncs una mica també amb homenatge en aquells records sentíem que ho havíem de fer. Però hi ha d'altres motius, com, perdó, com això. Tenim aquí el nom de la comissió organitzadora i també la col·laboració que hem tingut d'aquests que es deia, dels amics, coneguts, familiars, que institucions que hem pogut contactar perquè ens omplin la jornada. Com a membres del territori de Parla Catalana som molt conscients de la gran tradició en el treball del vidre i de la ceràmica, tant en el País Valencià com a les Illes i al Principat. I no parlem de la petja dels vitralls durant el modernisme. En anys més propers han sorgit a les universitats grups de recerca que donen suport a l'estudi de l'elaboració dels processos de fabricació del vidre i les pastes ceràmiques i també a la funcionalitat del vidre en l'art contemporani. Volem també destacar molt en especial l'esclat del vidre com a material de construcció. Hem de fer constar que la comissió ens va ser fàcil trobar les complicitats entre aquests familiars que us he notat, els amics i coneguts. I hem volgut donar aquesta pinzellada del vidre i la ceràmica a casa nostra. Una mica només ens hem centrat. Amb els tres temes que ja ens havíem esmentat abans, la fabricació del vidre, la ceràmica vidriada i l'art.
el vidre en l'art i en la construcció. N'hi ha d'altres que no podien fer-los quebre a tots amb una jornada densa pels nou ponents que volien posar i que només durés una tarda, però els hi deixem aquí un enllaç a la pàgina oficial internacional de l'any internacional del vidre. En aquesta pàgina podeu trobar la base de dades que va recollint la ONU per aquest any de més d'un miler d'activitats que arreu del planeta s'han generat. Encara en queden, i d'aquestes que queden, pel 8 i 9 de desembre està prevista la jornada de Cloenda, muntada com un congrés de 2 dies, que hi teniu accés per l'adreça que hi ha també, que serà la Universitat de Tòquio. No he posat cap adreça en respecte a quan es va donar a l'inici la inauguració oficial de l'any, que va ser el 10 de febrer d'aquest any, perquè en el mateix díptic hi ha l'enllaç al llibre que van generar des de la comissió o el comitè científic de l'any, que ve a donar com la benvinguda a l'era del vidre. Podeu accedir-hi perquè està en obert el llibre amb la versió catalana, perdó, amb la versió castellana i la versió anglesa. I conviden des de l'organització que la gent s'animi a fer les versions amb la seva llengua. Per tant, jo llanço la iniciativa, si hi ha algú que estigui molt disposat a fer-hi una traducció, potser en podríem parlar i des de la societat doncs, podríem veure què recolzaríem. I per mi ja estaria per la presentació, podríem passar a la primera part. Us recordo si en, que com en els teatres i de més, si no ha apagat el mòbil, mireu de tenir-lo apagat, sisplau. Val? Bé, jo finalment dius que, en fi, estem envoltats, ja ho heu vist, tot el parament que hi ha, tenim el govern de la Generalitat a aquesta casa aquesta tarda. Per tant, és una cortesia cap a vosaltres, aprofiteu. Sí. Molt bé, moltes gràcies. Igual vindran després. Molt bé. Bé, doncs començarem el primer bloc amb la ponència que porta per títol La fàbrica del vidre del Masnou, passat, present i futur, a càrrec d'en Vicenç Pedret i Clemente. En Vicenç Pedret i Clemente és net, fill i pare de vidriers. Va néixer el 63, és enginyer químic per IQS, ha fet màsters diversos i finalment és màster i doctor en filosofia per la UB. Des del 1991 treballa a Ramon Clemente S.A., la fàbrica de vidre del Masnou, la fàbrica de vidre de la família. A part d'això, ell ha mantingut una intensa activitat associativa en el món empresarial, PIMEC, FEMCAT, i també social al Masnou, a la Casa Benèfica, i també en el món polític. Actualment presideix la comissió executiva del Patronat de la Muntanya de Montserrat. Vicenç, tens la paraula. Se'm sent des d'aquí? He de fer servir el micro. Bé, primer de tot, donar les gràcies a tota la Junta, a la societat i als que esteu aquí per participar en aquestes jornades. Comprendreu que pels que som del món vidrier, tot aquest esforç és no només una joia, sinó una espècie de reconeixement a una cosa que els que som vidriers, com diem, portem a la sang. És una cosa que vivim molt intensament. Dir-vos ara, si no ho he dit abans, que ens faria molta il·lusió, ho estem fent amb d'altra gent que han participat en coses del vidre d'aquest any, que esteu convidats a venir a la fàbrica. És una manera molt xula d'entendre el que mig explicaré ara i, per tant, ja vagi per endavant que, quan vulgueu, és una cosa que fem habitualment i que acostuma a ser també molt xula, perquè el que pugui jo explicar ara és res, no? I veureu com centraré en un altre tema, no tant en la fabricació. Per tant, vagi per endavant això. Com dèiem abans amb la companya que parlarà després, en 15 minuts et dona, he d'apretar el next.
Et dono per fer una pinzellada i prou, i perquè us quedeu amb una idea. El que jo faré és presentar-vos com tot el que ha estat 90 anys de vidre, que ja us anticipo, és res, és molt petit, la història del vidre és immensa. 90 anys sembla molt, insisteixo, no és res, els altres vidriers com nosaltres, el que en té menys caché és del segle XVII-XVIII, els alemanys, els Heinz, els Pocher, els Bormioli. Per tant, és una indústria tremendament tradicional. I el que jo vull que us quedeu amb una idea, com l'entorn, com la història ens marca, ens fa fer una evolució o una altra. Per tant, em centraré sobretot en això i aniré passant una mica de pressa, però vull que tot el que vagi dient us vagi sonant com que anem reaccionant davant de coses que passen. I la fabricació del vidre, com moltes altres coses, és fruit de la història i del moment de la història. D'acord? Després també en parlaran. El vidre neix a molts llocs, però a Mataró, al Maresme, és un lloc on hi ha moltes fàbriques vidreres. Abans dèiem per què. No se sap ben bé per què, però la tradició vidrera al Maresme és molt important. I el meu avi, juntament amb altres 20 treballadors de la CNT, van fundar una cooperativa vidrera l'any 31. També fruit de la història. L'any 31 es funden les cooperatives. Si no hagués hagut el moviment cooperatiu, haguéssim fet una altra cosa, però no una cooperativa. Cooperativa que després de la guerra es converteix amb una empresa amb només 6 socis, perquè els que van tornar només en van continuar 6, i ens trobem en aquest període d'aquí, que va fins a l'any 58, un període, encara que va ser duríssim, va ser un període de gran creixement, perquè és un període on s'havia de fer tot. Tot el vidre que es feia servir s'havia de produir a la península. I aquí és el moviment vidrier va créixer en molts sentits, i concretament aquella empresa formada pel meu avi i els seus socis van arribar a tenir 4 fàbriques de semiautomàtica més, i pràcticament hi havia uns 1.000 treballadors implicats. Perquè us fa una idea, una fàbrica de semiautomàtica, i els que en sabeu més de fabricació em corregireu, ho dic aproximadament, 8 persones poden fer 1.000 ampolles. Actualment, a Ramon Clement, tot fabriquem vidre per perfumeria, 150.000 ampolles al dia, es fan 20.000 ampolles en 3 persones. I són petits, insisteixo, són petitets. Dintre del sector són petits. També, però aquí ho passaré per sobre, el meu altre avi, perquè a mi m'ho van posar molt difícil de fer una altra cosa, tenia un avi fabricant i l'altre el comerciant, això estava com cantant, també ha de muntar la distribuïdora de vidre. Segueixo endavant. Què passa a partir d'aquí? Una cosa molt rellevant i molt significativa que es produeix en molts àmbits, especialment en el nostre, arriba a l'automàtica. Es passen d'aquesta fabricació amb cadena, però molt, molt limitada, a una fabricació automàtica d'aquestes 1.000 ampolles en 8 persones, aquestes 20.000 ampolles en 3 persones, d'acord? A tot arreu, això passa a tots els àmbits. Nosaltres fem vidre de perfumeria. El vidre de perfumeria és un sector petitet dintre el vidre. El vidre de fabricació té el vidre pla, que és molt important, els cotxes, els vitralls, la construcció, les ampolles de vidre, d'acord? O sigui, és un altre... I nosaltres, que també som vidre bufat, som com un subsector molt específic, vidre de perfumeria i cosmètica. El que fa una cosa no fa l'altra, són tècniques completament diferents. D'acord? Aquí què passa? Doncs passa per un cantó la continuació del creixement econòmic fins l'any 73, i parlo del 73, i això us començarà a sonar, aquí hi ha una crisi molt rellevant, que el vidre, tot el que sigui energia, el vidre l'afecta enormement. Fonem a 1.200-1.300 graus, 50 tones dia. Us podeu imaginar el que consumim, després us donarem un altre detall que us farà posar els pèls de punta. Hi ha una primera crisi molt important, el 73, que a Espanya en concret s'ajunta amb la crisi, diguem-ne, del món laboral, una crisi on les indústries molt intensives en personal, molt sindicades, arriben a portar situacions molt problemàtiques. I per tant, poso aquí el 91, fins al 91, es malviu, tanquen fàbriques, no només nosaltres, moltes fàbriques van tancant, i al final ens aboquem a un període de reconversió molt fort, on jo aquí sí que hi començo a intervenir, juntament amb el meu pare, i ens especialitzem. Fins aquell moment, totes aquestes empreses feien una mica de tot. Tothom ja anava especialitzat, però nosaltres encara ens especialitzem més només en el món de la perfumeria. Entrem en una nova frase del 93 al 2008 d'un cert creixement. Tots us en recordarem, hi havia una cosa que es deia passeta. Ajudava molt industrialment perquè quan no sabies com fer-ho per vendre, devaluaves. I això, sense fer res, et donava, era una eina més que tenies per poder ser competitiu. Això ajuda força i va haver-hi una època de creixement notable fins al 2008. Nosaltres en aquell moment vam començar a exportar molt, vam ampliar l'activitat a altres parts. Nosaltres no només fem el vidre, sinó que fem el vidre, el decorem, el pintem, ens fem el mollo. Tot això es va fer en aquella època.
I arriba un altre moment molt important a la història de la vida, i després el meu company us explicarà coses que direu, en sèrio? Això ja havia passat? Ja havia passat. Entren els xinos, quan el 2008 ve tota la crisi immobiliària, financera, i el 2009 tot just ens comencem a reposar d'aquella tragèdia, diguem, ens donem compte que no només hi havia una crisi de consum, sinó que a més havien arribat el líder xinès. El líder xinès, com que estem parlant de perfums, un contenidor, 100.000 frascos, us imagineu quants frascos poden anar en un barco, doncs això aquí va fer molt mal, a Europa va fer molt mal. I a partir d'aquell moment es va produir una cosa molt, molt bèstia, que és una competència en preus. Jo, durant els últims 15 anys de la meva vida, he estat venent el preu que em demanaven els meus clients. I a partir d'aquí he buscat la vida, que diuen, no, fes el que puguis per no perdre. Això és una miqueta la història, on sobretot vull que veieu que tot això, tota la història del que ha anat passant, fixeu-vos que comencem per una cosa força local i acabem per una cosa absolutament global. Aquest mateix fenomen, parlo d'un present que no sé quan s'acaba, perquè encara tot és present i és immediat, he posat aquests 3 anys, però potser ens passem tota la vida parlant del present a partir d'ara. Passen diverses coses, el Ramon Clemente, però en general passen moltes coses. El primer és el relleu generacional. Quan parlo de relleu generacional en una indústria que té 90 anys i que el que fas és transmetre un coneixement, perquè encara que siguem industrials, som un ofici, nosaltres parlem de que som gent d'ofici, no hi ha vidriers, el químic no podies formar vidriers, no pots formar vidriers a les universitats, t'han de venir a treballar, tot i que tenim enginyers boníssims que venen del químic, i perdoneu que faci la mica de propaganda, és que tinc aquí a 2 professors i pràcticament em sento obligat. Doncs el relleu generacional, quan dic relleu generacional dic el meter au point que li ensenya l'altre, la formació del vidrier, tot això d'aquí, i això també es produeix en la direcció, la direcció també és una cosa molt important. Jo he passat el relleu amb molt d'orgull al meu fill, al començament era molt d'orgull, després era molt pensant el marrón que li acabo de deixar, però ho han tomat molt bé, ho han tomat molt bé, i us he de dir que ho farà segur molt millor que jo, i segurament no segur, i aquí també poso el testimoni dels meus professors, perquè no només és fill meu, que això no li donaria gaire garantia, sinó que és fill de la Nora, que està aquí. I aquesta era la broma que et pensava fer, perquè això de la família té sempre un punt de què, t'ho tornem. Doncs ho han entomat no només ells, sinó el relleu a la direcció tècnica, el relleu a les màquines, el relleu a tot allò, s'ha fet. Les indústries de vidre hem de fer relleu, hem d'ensenyar, hem de formar, i els vostres companys que venen darrere segur que us ho explicaran, no deixem de ser artistes, no hem deixat mai de ser artistes. Després, coses que us he d'explicar, la gestió del Covid, tothom l'ha fet com ha pogut. Penseu que els forns no paren, 24 hores, tots els dies del món. Quan va venir el Covid vam estar tirant vidre, rejant vidre, rejant literalment vidre durant 5 setmanes. Vull dir, se van aturar les comandes i vam tenir que fer això. Després hi ha hagut una represa, les comandes han tornat, no sabíem ja com fer una cartera de comandes immensa, i després van començar a pujar els costos. Van començar a pujar els costos, però quan van començar a pujar els costos no ens esperàvem que després hi hauria una guerra, que el que passava allà, les guerres que passen a altres països o fins i tot que han passat a Europa, ens han afectat, però relativament. El que no sabíem és que amb això vindria l'explosió del gas. Jo vaig escriure articles desesperats el mes de setembre l'any passat avisant que venia, bueno, a mi em diuen, tu ets una mica el pastoret, m'han dit, no, que va, que ve lloc, que ve lloc, és que no sabeu el que us espera, perquè a mi, que m'afecta la meva factura, sí que ho sé. Nosaltres de gas, us dono només aquesta dada, de gas nosaltres paguem regularment, us podeu imaginar fondre 50 tones dia en un forn el que consumeix, pagàvem 80.000 euros al mes el mes de desembre, i el mes d'agost ens va venir una factura, va anar pujant, el mes d'agost va ser 800.000, no una miqueta, no, 800.000. I sabeu com es fa en aquests casos per solucionar i no tancar? Doncs jo ho he après, però no sabia com es feia, no en tenia ni idea, perquè una cosa és pujar preus, l'altra cosa és reaccionar davant d'una situació tan bèstia. Doncs bueno, m'ha acabat venint vidre i gas, les dues coses, i aquí et dono el vidre i aquí et dono el gas. Vull dir que hem hagut de fer coses molt increïbles, absolutament imprevistes, i deixo el present aquí perquè d'alguna manera, com que han sigut tantes coses seguides, ja no sabem què vindrà després, ara diuen que vindrà la recessió, jo aquí no us donaré gent, però sí un missatge de tranquil·litat, almenys. Per ara nosaltres, que ens dediquem a vendre ampolletes de vidre per el que comprareu al Nadal, nosaltres no ens ha caigut. Ahí lo dejo, Quedeu-se amb això. I per últim, el futur. El futur és tot això d'aquí. I és tot alhora. Reindustrialitzarem? No ho sabem. Diuen que sí, però no ho sabem. Si no reindustrialitzem, que vol dir, si no fem un esforç per reindustrialitzar, tindrem un problema. Evolució tecnològica. La gent no ho sap, però s'està pagant el gas a preus de futurs. No estem pagant el que val el gas, estem pagant els futurs. I després jo no sé quin forn faré d'aquí 4 anys, si elèctric, si gas, si mixta, si híbrid, si amb hidrogen, això és un percal, és una situació complexa.
Després Xina, com acabarà Xina? El capitalisme en estat de Xina, sembla que ara hem pogut pujar preus perquè els xinos no enviaven contenidors, perquè no n'enviaven, perquè no podien, perquè eren cars, però no sabem com anirà. Val, i per últim, una cosa que ja seria motiu de tota una altra conferència, i com ho hem fet tot això d'aquí? Com ens n'hem sortit aquests 90 anys? Doncs aquí poso perquè som l'ofici quasi més vell del món, jo aquí potser resulta que som el més vell, i després per dos lemes, aquí un us l'he escrit, l'altre us el tinc que dir perquè no es pot escriure. El primer és el que li diu el cap de màquines a un nano quan el forma. Li diu, el vidrio són tres coses, constància, constància i constància, d'acord? I l'altra cosa és el que li diu el cap de canvis al nano quan el forma. L'acosta i li diu, mira aquí, tenlo claro, no jodáis el ambiente. Això per nosaltres és definitiu. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Tal com ho havíem pensat era que ara hi havia alguna pregunta, i una pregunta o així, i després hi hauria un quart d'hora per les preguntes de tots. Però ho remodelem una mica i passem, ja dic, donat que hem anat una mica en retard, passem de seguida a la comunicació següent, que és la de la, és la d'en Joan, la d'en Joan Canela. Molt bé. En Joan Canela, que ve de Vimbodí, que és el senyor Batlle de Vimbodí, ens parlarà del Museu del Vidre de Vimbodí, vida i activitat d'un poble. En Joan diu que és un enamorat del món del vidre bufat. Ha treballat en el consistori com a regidor i després com a batlle i sempre en l'esperit de continuar amb la tradició del vidre. Llavors, vol aconseguir que el poble de Vimbodí i Poblet passi a ser un poble dependent, passa a ser d'un poble dependent dels forns de vidre a nivell industrial, a convertir aquesta indústria d'inicis del segle passat, que ara està en desús, diríem, en un reclam turístic actualment. I estan tan a la vora de Poblet que va donar peu realment al naixement i creixement de forns a Vimbodí, doncs suposo que ho aconseguiran. Doncs tot teu per 12 o 13 minuts. Gràcies, Joan. Molt bé, bona tarda. Benvingudes i benvinguts, efectivament. Jo us vinc a parlar d'un museu de vidre de Vimbodí, com a vida i activitat d'un poble. Abans d'entrar en matèria, m'agradaria situar una miqueta a totes aquelles persones presents aquí que no tenen prou clar on està el municipi de Vimbodí-Poblet. Vimbodí-Poblet ja us don una miqueta, una pista del que és. Vimbodí i Poblet, per la proximitat en el monestir de Poblet. Dos nuclis lligats entre ells des de fa més de 1000 anys. Però tranquil·les i tranquils, que no farem una classe d'història. Només dir-vos que actualment Vimbodí és un municipi de 860 habitants de la Conca de Barberà, situat al peu de les muntanyes de Prades i al costat de la carretera que uneix Lleida i Tarragona. De fet, res no devia fer pensar que Vimbodí hi faria eclosió la indústria del vidre. Si bé ja es tenia notícia que al terme hi va haver un forn de vidre en l'època medieval, per allà al segle XII, gràcies a la construcció del monestir de Poblet. Al segle XIX i principis del XX, l'economia de la vila es basava en l'agricultura de secà. Les vinyes, els camps de cereals, els avellaners, els ametllers, eren la seva riquesa. Així doncs, què és el que va passar? Com us he dit, el municipi es troba en un punt estratègic, just mig d'entre dues capitals de província, Lleida i Tarragona. Això vol dir que a banda de la unió de la carretera nacional, al segle XIX s'hi va afegir el seu pas de la línia de ferrocarril. I no només la línia de ferrocarril. La línia de ferrocarril va provocar que se construís un moll de càrrega i això feia que els trens carreguessin i descarreguessin les seves matèries i hi hagués un gran moviment dintre d'aquesta estació de ferrocarril. Us continuo venent el municipi a principis del segle XX. Ja us he parlat de la relació amb el monestir i suposo que alguns de vosaltres deveu conèixer el paratge natural d'interès nacional de Poblet. Així doncs, el terme disposava de nombrosos boscos,
al seu abast. Per tant, l'abundància de fusta per als forns estava més que assegurada. I, a més, el transport fins als forns era una qüestió molt fàcil i d'un cost molt baix per la proximitat que hi havia entre el bosc i els forns. En portem dos de tres. Al costat dels avantatges en matèria de transport i matèria prima que oferia la vila, s'hi afegeix també la disponibilitat de mà d'obra i l'existència d'una altra matèria primera complementària per a la indústria del vidre, la sarga, un arbust caducifoli que creix a les vores dels torrents. I a Benbodí comptem amb el riu Milans. Si algú recorda les riuades del 2019, més conegudes com les riuades del Francolí, doncs el Milans és un afluent del riu Francolí. Amb la sarga es realitzava el recobriment de garrafes i ampolles de vidre per protegir-les dels trencaments i alhora fer-les més pràctiques de portar. Amb totes aquestes virtuts municipals, l'any 1901, Francesc Soler, vidrier del municipi de Fulleda, va decidir traslladar el seu forn a Vimbodí. I així va néixer la primera fàbrica de vidre de la vila. La producció de la fàbrica comptava amb peces d'ús domèstic, garrafes, porrons, setrills, pots i tota mena d'envasos i recipients. Dos anys després de l'obertura de la fàbrica, va passar a mans del propietari Josep Pont, que li va donar el nom de la Puntual i es va traslladar a un espai molt més ampli. Funcionava amb un forn de 5 boques, ja que les va substituir perquè la producció que anava avançant durant aquells anys va fer i va proporcionar aquest canvi en la tècnica. La Puntual va ser l'única fàbrica de vidre al municipi fins a l'any 1935, quan es va fundar una nova fàbrica, ben a prop de la primera. El municipi es deia que es treballava a la fàbrica de dalt o es treballava a la fàbrica de baix. I va ser durant aquell període que la indústria del vidre començà a desbancar l'agricultura com a economia de la vila. I el forn va arribar a donar feina a centenars de persones. Algunes d'elles venien tant de Mallorca com d'Arenys de Mar, com d'Hospitalet, com d'altres indrets més a prop del poble. I va representar una millora en les condicions de treball en relació a l'agricultura, ja que, evidentment, els sous eren molt més elevats que en el món rural, que en l'agricultura. Evidentment, la Guerra Civil també va provocar una afectació directa a les fàbriques. Es van tancar i es van intentar reobrir. Però, com us he dit, intentaré no fer classes d'història. Així que anem fins als anys 50, quan la demanda de vidre va anar minvant. La qualitat dels materials en la fusió feia que els vidres tinguessin impureses i, a més, havien de fer front al creixement de la generalització del plàstic, que s'estava imposant en la fabricació de vasos i recipients, ja que era molt més barat i lleuger. Per tot plegat, l'any 1953 es va decidir el tancament de la fàbrica de Valls. Vimbodí Poblet encara veuria un tercer forn, el del vidrier Ramon Francisco, antic gerent del forn de Valls, que va obrir l'any 1954. Però no va reeixir, i tan sols mig any més tard posava fi a la seva activitat. Així és a grans trets l'explicació de per què a Vimbodí hi ha tradició vidriera, tot i que es podria dir que és una tradició relativament moderna i amb una durada de més de mig segle. Heu de pensar que les fàbriques de vidre hi treballaven més de 100 treballadors i, a més, hem de comptar també amb els treballadors que recobrien la sarga. Penseu que per un municipi d'uns 900.000 habitants que teníem en aquell moment, tindre de 150 o 200 habitants que es dediquessin al vidre va causar un gran impacte entre la població. Com veieu, la majoria dels utensilis de les cases eren elaborats de vidre, per exemple, els embuts, els atrapamosques, porrons de diverses mides i usos. El vidre formava part de la quotidianitat del municipi. En el recull de fotografies que us mostra la pantalla són mostres de la vida del municipi en el temps de la fabricació del vidre. Per exemple, a la fotografia 1, una dona a casa seva. Com veieu, damunt de la taula hi ha diferents utensilis i tots són de vidre. Dos, van al poble. Les fàbriques
tenien un gran catàleg de producció, com per exemple de porrons, que es feien de diverses capacitats fins a 3 litres. Cada mida rebia un nom. Per exemple, si volies un quart de litre, es demanava un petricó. Si volies mig litre, demanàvem una meitadella. 3. La celebració del Nadal el 1914. Al mig de la taula, com veieu, també hi ha un setrill de vidre. O sigui que ja sempre el vidre va anar entrant a la societat de Vimbodí i en el món, en la quotidianitat de la gent de Vimbodí. 4. Camioneta transportant el recobriment de sarga a les garrafes. Només cal veure la fotografia i us podeu donar compte de com anava la producció artesana d'aquest element. La garrafa era l'element estrella de les fàbriques. També se'n fabricaven de diverses mides, fins i tot industrials. Va arribar a haver garrafes de 60 litres. Llavors ja ens anem als anys 70. Un capellà de la vila, mossèn Àngel Berguedà, al veure que moltes cases de la vila s'hi guardaven peces elaborades als antics forns, va començar a recollir i als anys 80 en va fer donació a l'Ajuntament de Vimbodí. Anem més ràpid. Amb l'impuls del Museu Comarcal de la Conca de Barberà, com a secció del mateix, l'any 1993, amb una emblemàtica casa donada al poble, va obrir el museu. Després, el 2013, l'Ajuntament ja n'agafa la plena autonomia de lo que era el museu. Però nosaltres no tenim un museu, ja que avui en dia el vidre forma part de la nostra identitat com a municipi. I això ens fa ser únics. Nosaltres comptem amb el museu i amb el forn de vidre de Vimbodí. Museu, perquè com el seu nom diu, acull totes les peces que s'han fet i alguns treballs que es realitzen a l'actualitat. Forn, perquè és un museu vidre, és un museu viu. No tindria cap ni un sentit tindre un museu si no tinguéssim alguna persona que ens ensenyés com s'hi treballa. Del vidre no cal que us en parli, perquè ja el coneixem tots prou. I de Vimbodí Poblet, ja que amb les primeres fàbriques la gran qualitat que presentava va marcar una marca pròpia, vidre de Vimbodí. Al tanto, si anem a Vimbodí, regalar vidre és bufar i fer ampolles. Per exemple, quan neix una criatura, li regalem el canti de naixement. Si es casa una parella, doncs li regalem el matrimoni. Si per Sant Jordi, la rosa. I, evidentment, si aneu a Vimbodí, al tanto, si us diuen quin sofà la rateta plena d'aigua. Vingueu a Vimbodí i veureu. Per les nostres festes... I a més us diré que des de l'any 2014, el primer cap de setmana del mes d'octubre, organitzem el Vitrum. Vimbodí és una festa que la treu al carrer. És una festa que el poble de Vimbodí dinamitza amb totes i cada una de les entitats del poble. Per tant, gràcies a l'esforç de la gent de Vimbodí, gràcies a l'esforç de les entitats, fem que el vidre pugui sortir al carrer, que qualsevol persona que vingui pugui gaudir, pugui veure vidre des del museu fins a les places i als carrers del poble. Per tant, jo des d'aquí també aprofito per donar-vos la benvinguda el dia que vingueu a Vimbodí. Moltes gràcies per la vostra atenció i sereu benvinguts a Vimbodí. Gràcies. Gràcies, Joan. Pujareu després. Bé, tindrem la tercera ponència a càrrec de la doctora Trinitat Pradell i Cara, que ens parlarà de l'evolució històrica de la fabricació de vidres i vitralls. Ella forma part del grup de recerca de materials metastables i nanoestructurats de l'UPC. És doctora en física per la Universitat de Barcelona i catedràtica del Departament de Química Aplicada. També és membre numerari de l'IEC. Estudia la tecnologia de producció i l'estat de conservació de materials històrico-artístics, aportant dades a la investigació històrica.
i l'objectiu de la seva recerca és múltiple. D'una banda, és analitzar els materials per tal d'obtenir informació d'interès per a historiadors i conservadors, com esmentava, i per altra, estudiar la tecnologia de producció, ja sigui identificant els canvis al llarg del temps, tant de materials com dels processos i les tecnologies perdudes, com dels descobriments tecnològics, és a dir, els nous materials i els nous instruments. Moltes gràcies, Trinitat. Va, pots començar. Espero que em sentiu. Estic una mica encostipada, crec que aquests dies tots ho estem. Bé, m'ha fet realment un repte haver d'explicar la història del vidre i del vitrall, a més, en parlar de 4.000 anys d'història, resumir-ho en 10 minuts. Per tant, qualsevol omissió és tot culpa meva. Bé, primer de tot, quan parlem de vidre, primer hauríem d'explicar una mica què és un sòlid no cristal·lí, això sí, és una substància amorfa, i el que fem és simplement escalfar-lo fins a una temperatura en què es produeix el líquid i refredar-lo, això seria un vidre de quars, refredar-lo de manera que no s'ordeni. La matèria, quan està en estat sòlid, s'ordena. I en el cas del vidre, doncs no s'ordena. Per això normalment la gent parla que és un líquid sotrefredat, però realment és una, diguem, és un estat de la matèria diferent. Els vidres, clar, són els primers, podem parlar de vidres i hi ha de tot. Qualsevol material es pot fondre, es pot refredar adequadament i produir vidres. Avui en dia produïm vidres de sucre, no? Però també produïm vidres de metalls. Per tant, vidre és qualsevol cosa, no? Des d'aquest punt de vista. Però, evidentment, estic aquí per parlar una mica del vidre de silicat, que és, en el fons, el vidre de la nostra història, no? El vidre de silicat es basa en l'estructura del silicat i l'únic que fem és desordenar-la, eh? Es caracteritza per ser transparent, impermeable, i per tant ha sigut, diguem, un material essencial, no?, en l'existència humana. Quan parlem de com ho fem això, el problema que hi ha és que si intentem agafar simplement sorra, sílice, no?, i portar-la a temperatura ambient com a vidre, necessitem arribar a 2.000 graus, i això és molt alta temperatura, no? I, per tant, què havíem de fer? Doncs, tradicionalment es posaven altres elements químics per tal d'aconseguir fondre aquest material a temperatures més baixes. I això ho fem afegint coses tals com sodi, calci, etc. I aquest és l'origen del nostre vidre. Però, clar, l'origen del vidre realment està lligat a l'origen de la metal·lúrgia. En el fons, els homes comencen a produir metalls i una de les coses que segur que fan és que tenien cendres a alta temperatura i tindrien sorra, i en el moment en què poses cendres a alta temperatura, cendres de plantes a alta temperatura, el contacte amb la sorra produeixes un vidre. Per tant, diguem que el vidre, diem que té 4.000 anys, el primer vidre datat té 4.000 anys, però segur que ja en fa 6.000 que feien més altres coses. De fet, el primer que es produeix no és vidre, sinó que és un vidriat, i amb això hauré després de passar-li la pilota a la Judit, perquè realment el primer que es produeix no és vidre, és vidriat. Això és el que s'anomena el faiens. És ja veieu que és un material vidriat, d'aquest color que dona el coure, i que es produeix ja, això fa 5.000 anys. Bàsicament és sorra, com us he explicat, simplement sorra compactada, amb una mica d'argila perquè tingui consistència. El que es feia, bàsicament, és que es col·locava, s'envoltava de cendres o de material que és el que provoca la fusió, o sigui, el carbonat sòdic, el carbonat càlcic o les cendres de plantes. I això ho ficaven a dins de les olles, d'olles plenes d'aquests materials, i ho ficaven a terra, amb un foc a terra, i ho deixaven. I després, quan ho treien, aquí teniu el que teniu, un material vidriat. Per què? Perquè aquest producte, que és el carbonat sòdic, el carbonat càlcic, reacciona amb la sílice del material i provoca el vidre. Per tant, aquest és el primer objecte, diguem, vidrat que coneixem. Però, clar, la gràcia està en poder treballar el vidre independentment de tenir-lo envoltant un material com és la sorra o un material opac, no? Perquè el vidre té la virtut de ser transparent. Llavors, clar, el principal problema que tenim és, una, la composició del vidre. Què ens diu la composició del vidre al llarg de la història? Dos, el conformat del vidre. Tenim diversos tipus de conformats. I després tenim tota la part de l'aspecte, com aconseguir color, transparència, decoracions, etc. Això ja és tot un món artístic, allò. Però si comencem només parlant de la composició, tenim tots els vidres clàssics. Els primers vidres es produeixen a la zona de Mesopotàmia i Egipte. I probablement, el que els anglesos en diuen el Llevant, que seria el nostre orient proper,
i que correspondria a la zona de Palestina, Síria, Jordània. Per què es produeixen allà? Doncs perquè hi ha els recursos per fer vidre. Una, hi ha una civilització que ha entrat a l'edat del bronze, per tant, que coneix la metal·lúrgia, i dos, hi ha sorra, això segur que n'hi ha, i també hi ha plantes que contenen quantitats importants de matèries d'aquestes, com serien la salicòrnia, són plantes de zones àrides i que acumulen moltes sals. I aquest tipus de planta, quan en fem cendres, aporten el sodi i el calci necessari perquè es faci el vidre. Però també a la zona d'Egipte hi ha unes valls en què es depositen sals, sals minerals, i es deposita el carbonat de sodi, que s'anomena natró, i la zona es diu Wadi Natrum, és un vall. No? I per tant els egipcis la traien d'allà. Llavors la gran pregunta és, podem diferenciar els vidres de Mesopotàmia, d'Egipte o de la zona del Llevant? Sí, simplement estudiant quines matèries primes van fer servir. Són els grans vidres de l'antiguitat. Què passa? Doncs que amb això entrem en el món romà. I els romans eren els grans organitzadors. No sé si sabien molt, però sabien organitzar molt bé. I què van fer? Van dir, aquí produeixen vidre. Cap problema, l'exportem a tot arreu. Per tant, la producció de vidre es produeix fonamentalment al Llevant, a tota la zona de Jordània, Síria, etc. Tenen allà grans produccions de blocs de vidre i amb els vaixells porten aquests blocs de vidre a tota Europa, a tot l'imperi romà. Què passa? Que amb la caiguda de l'imperi romà es trenca aquest comerç i en conseqüència deixa d'arribar vidre. I aquí ningú té el coneixement de com fer vidre. La gent sap bufar vidre, la gent sap treballar el vidre, però no sap produir vidre. I es perd això. I durant gairebé 4 segles no hi ha vidre propi produït a tota la Mediterrània occidental. Fins que, a través del que diríem la riba nord de la Mediterrània, des de la part de la Mesopotàmia, torna a arribar aquest coneixement, diguem, a la part centre-europea. I al centre d'Europa, a l'edat mitjana, es comença novament a produir vidre. Però clar, ells saben que han de fer servir sorra i han de fer servir cendres de plantes. Però les cendres de plantes que ells tenen no són les cendres de plantes que hi havia a Mesopotàmia. Per tant, què fan servir? Cendres de bosc. I les cendres de bosc no són vidres sodocàlcics, són vidres potàsic-càlcics. I aquest és el nostre vidre mitjavall. Tot el vidre mitjavall i renaixentista és vidre potàsic. Tots els grans vitralls gòtics, tot és vidre potàsic. Després entrem en el món del barroc, que torna a fer-se servir el vidre sodocàlcic. Fan servir la barrella, que és això, les plantes que hi ha a la vora del mar, i aquesta és una de les raons per les que probablement una part molt important de les indústries del vidre a partir del segle XVII s'instal·len a la costa, i a Arenys, i a Mataró, i al Masnou, perquè allà tenen la matèria primera, i fins al segle XIX, en què, bé, gràcies a la introducció de les matèries sintètiques, el carbonat sodi és sintètic i es produeix un vidre diferent, i després entrem ja a tot el món modern, els borosilicats, els plombotats, no tinc temps d'explicar tant, però una miqueta la història del que ha sigut. Però quan parlem del conformat del vidre, clar, inicialment ells hem de pensar que en l'antiguitat feien un foc a terra, i amb un foc a terra feien vidre. No estem parlant de forns que consumeixen gas, no? Sí. Llavors, com ho feien? Bé, doncs el primer que es fa és el que anomenem pasta de vidre. Després l'amollat, barres, canyes, i el bufat no s'aprèn a bufar vidre fins al segle I abans de Crist. Després parlarem del vidre mecànic i del flotat. Això és una de les primeres coses que fan. Fan barres de vidre de colors. I aquestes barres de vidre les tallen a tassaletes, les posen juntes, d'acord? Les solden en calent i les posen en fragments, les posen sobre una superfície que els doni la forma. I amb això, allà en el foc, acaben fent una peça de la qualitat o de la tan extraordinària com aquesta. És tota de pedra i s'aguantava, era tota de vidre i s'aguantava com a tal, com un gel. Un altre exemple és el vidre egipci que tots heu vist en els museus. Això com ho feien? Doncs feien una ànima d'argila i posaven un pal i li donaven la forma que volien i llavors anaven ficant al foc i anaven arrebossant-lo en el vidre. D'acord? La forma que s'anava arrebossant, s'anava arrebossant. I al final li acabaven aplicant vidre d'altres colors com a decoració
ho treien del foc i el buidaven per dins de l'argila i quedava la peça de vidre, és el que en diuen els alabastrons. Aquesta és una altra forma de fer. Aquest és el vidre mullat. El vidre mullat simplement agafaven la peça de vidre, la posaven en un mollo i amb calent l'anaven deformant fins que aconseguien que tingués la forma que volien, la forma del motlle. Sempre són formes més aviat obertes. Després les que anomenem canyes de vidre. Què fan? Agafen canyetes. Això és fàcil. S'estira el vidre i es fan fils de vidre de colors. Es posen junts i es solden amb vidre. Es tallen a tassaletes, com aquí veiem, tassaletes de colors, i després es munten i se li dona la forma, deformant, se li dona la forma que es vol. Aquest és una peça, aquesta és del segle IX, és islàmica, però ja es feia ja en època romana. O, parlant del vidre del Museu de Vimbodí, no? El segle I abans de Crist aprenen a bufar vidre i comencen a fer tots els objectes de vidre bufat que avui en dia coneixem. I us he posat un exemple, una de les peces que per mi és més bonica, és una peça romana del segle I després de Crist. A l'hora de produir vidre pla, que és el que farem servir per finestres i per vitralls, no? Per entrar una mica en el món del vitrall, doncs com ho fan per produir vidre pla? Doncs hi ha dues maneres, el que en diuen vidre de manxó i el que en diuen vidre crown, que aquí els vidrallers en diuen cibes, però no sé per què no ho he trobat en català, és a dir, que li he posat el nom que hi ha en el diccionari. Bàsicament el que fan és, veieu, el bufen, d'aquí fan un cilindre, el vidre de manxó és un cilindre, quan ja tenen el cilindre bufat, el tallen i l'estiren. Això és el vidre pla. I el vidre de ciba el tallen i el fan volar, girar molt de pressa fins que se'ls fa un cercle i queda la peça, que sempre són peces més petites. Són molt fàcils de reconèixer. Fins que arriba l'època del mecanitzat. Es comença a fer el vidre tirat sobre taula, però llavors no queda, la superfície que queda en contacte amb la taula no queda mai tan bé, s'ha de polir, porta molta feina, tots els vidres catedral i tots els vidres aquests en forma com corrugats són vidres d'aquest tipus, fins que el mètode Foucault. El Foucault és el 1914, mal moment, el 1914 Foucault és un belga que descobreix aquest mètode de produir. Ja veieu, el que fa és estirar-lo cap a dalt, que sembla mentida que es pugui fer, doncs estiren el vidre cap a dalt i el fan passar per un rodet i i produeixen peces de vidre molt grans. Aquest va ser el primer vidre que vam tenir mecanitzat com a tal fins la gran renovació en el món del vidre pla, que és el vidre de Lester Pilkington. El mètode Pilkington és el que avui en dia es fa servir per tot el vidre de finestra i tot el vidre pla i tot el vidre estructural. Què es fa? Què hem dit? Que si tirem el vidre sobre una superfície plana queda la rugositat de la superfície, tirem el vidre sobre un metall líquid, que és l'estany. Per això es diu vidre flotant, perquè es tira sobre la superfície d'un metall líquid, que és l'estany. I llavors la superfície queda perfecta, amb un procés molt complex, molt complex. Queda gaire. Vale. Doncs res, només dues cosetes, ara ja entraríem en el món de la decoració. El primer problema que hi ha amb el vidre és que aconseguir vidre transparent al principi va ser un repte, simplement perquè no tenien matèria primera molt pura, tota la matèria primera l'havien d'agafar de la naturalesa i per més que la netegessin, filtressin, etc., sempre els hi quedava doncs, una mica de ferro, una mica de... I això produïa sempre que el vidre tingués una coloració, una coloració blavosa, una coloració verdosa, una coloració rosada, etc. Depèn de quin tipus d'elements hi poseu, doncs, teniu vidres de colors diferents, tots ho coneixem. I, evidentment, això dona pas a parlar de que amb aquest tipus de coloracions, amb tot aquest tipus d'elements, doncs, poden produir vidres de tota mena de colors. En les vidrieres el que fan és agafar aquestes peces de vidre i muntar-les amb plom, emplomades entre si, per fer els dibuixos. I, a més, les pinten amb una pintura que també couen, perquè és opaca, per donar-li la resta de dibuix, no? en el vidre. També es fan servir vidres opacs com aquests, però aquests ja tenen partícules, com l'òxid d'estany, l'òxid d'antimoni, d'estany i antimoni, etc., que són els que veieu aquí. També es fan ser vidres de nanopartícules, i entre els més importants, els més coneguts, els vidres vermells, que es fan amb nanopartícules de coure, els vidres vermells que es fan amb or,
o els vidres pintats en plata, nanopartícules de plata. No us puc explicar massa cosa més. I després, tot el món de la decoració del vidre, doncs teniu, evidentment, el vidre gravat a punta de diamant, teniu el vidre decorat amb... Això és un full d'or, això és un vidre romà, una peça de vidre, un full d'or i una altra peça de vidre. Això és bastant cop típica de les copes. O el vidre aplicat sobre vidre i tallat, no? Com seria aquest, el vas de Portland, molt famós, que és de l'època de César August. I al final, els esmalts, que són simplement vidres de més temperatura de fusió més baixa, que els apliquem sobre un vidre de temperatura de fusió més alta. Per tant, quan els apliquem no deformem el vidre de sota, però sí que l'adherim. I adherim els esmalts i podem aconseguir, doncs, evidentment, aquestes preciositats d'efectes. I moltes gràcies. Només un comentari sobre aquesta peça. El vidre català del segle XV i XVI és extraordinari, extraordinàriament reconegut i molt poc estudiat. I aquest és un vidre esmaltat del 1560 que està als Estats Units. I és una preciositat. És dels vidres ja, quan es fa vidre a Catalunya, que és realment d'una qualitat excepcional en aquesta època. Moltes gràcies. Bueno, si voleu pujar un moment, ara t'hi haurien les... Pots seure ja? Bé, si teniu alguna pregunta, algun comentari, doncs... Perdoneu. No? Els hem deixat convençuts, que diuen. Sí. No, ens heu deixat parats, bocabadats. Tinc una pregunta per la Trinitat. Sóc el dit que no sé què saps en aquí es fa... que al segle XVI que hi ha una qualitat, es fa un vidre aquí a Catalunya de molt elevada qualitat, aquesta, o sigui, el saber, en aquest cas, baixa del nord d'Europa, o com és? Per què tenim bona en aquest pregunta. Moment aquesta explosió? És una bona, molt, molt bona pregunta. Entre el segle IV i el segle X, pràcticament a tota Europa no es produeix vidre. Es torna a produir vidre a partir del segle X, XI, XI és el més antic, i el que es produeix és vidre pla per vidrieres, i és l'explosió del romànic i del gòtic i tot això. També es comencen a fer esmalts, no? Moltes coses en vidre en aquesta època. Ja. I realment a Catalunya hi ha producció pròpia de vidre en època romànica ja. Vale? Per tant, estem parlant que en el segle XII hi ha vidre de producció pròpia per vitrall, això segur. Hi ha dos possibles, diguem, influències, i això està tot per estudiar, és molt, com molt, molt per estudiar. Jo crec que aquí hi ha experts en vitrall que us podrien ajudar més que jo. Pot haver-hi una influència nord-europea, perquè nosaltres estem connectats amb la part del que avui en dia seria el sud de França, no? Tota la zona franca, i per tant la francofonia, i per tant d'allà ens pot arribar una tradició, que seria el vidre potàsic. Però també tenim una altra arribada de vidre d'aquesta època que probablement vingui d'Itàlia. Hi ha bastantes connexions, que tampoc és estrany, perquè la connexió amb el nord d'Itàlia, Siena, tot això és molt, molt, molt propera. I seria un vidre sòdic, perquè les plantes que fan servir són plantes mediterrànies, mentre que les que serien de bosc serien plantes més de bosc. No? I per tant, tenim els dos tipus de vidriera a Catalunya. Dir-vos... Què vol dir això? No ho sé. El que vol dir és que segur que hi ha producció de vidre propi, això sembla que està molt clar, que n'hi ha a Girona segur, és molt probable que també n'hi hagi al sud, està clar, no? Però que també pot ser que tinguem com dues influències diferents d'arribada de la producció de vidre a Catalunya. Però que aquest és vidre ja sodocàlcic, però estem parlant ja del 16, això ja és vidre de, segurament de la zona del Maresme, vaja. La gran producció de vidre a Catalunya sempre és la zona del Maresme i Barcelona. Això és el centre més important de producció de vidre. Entre... Hi havia una altra paraula, una mica més enrere. Sí, aviam. Entre les fàbriques que decauen, les que han tancat, ha donat una perspectiva relativament decadent del futur del vidre. Contrasta amb la meva idea, vull dir, el vidre és una cosa fàcil de reciclar, és una cosa que els recursos són il·limitats pràcticament,
I, per tant, davant del principal competidor, que és el plàstic, que ve del petroli, que, per tant, ni és convenient ni segurament existiran recursos dintre d'aquests anys, el vidre jo crec que encara té una bona perspectiva. Què en penseu d'això? A part, és fàcil de reciclar el vidre, més que el plàstic. Tot el que heu dit és veritat, eh? Tot el que heu dit és veritat. El que passa que, no, ja parlava abans de l'imperi romà, és una comparació sòlida. No sabem el nostre imperi romà actual, que és Europa, què farà. Si el nostre imperi romà ha decaigut, com sembla que està decaient, totes aquelles coses que podrien ajudar a que la indústria continués viva, podria ser que no passessin. I, per tant, podria ser que tot, per exemple, totes les mesures mediambientals que ens obliguen a complir aquí, que són extremes i, a més, rigoroses i necessàries, que no les compleixin els competidors occidentals. I el mateix fenomen que hem tingut aquests últims 10 anys, si torna i pot tornar molta més força, ens podria ejectar, no? Perquè l'Orient produeix molt bé el vidre, només l'ha de transportar. Clar, si això no es penalitza i la traça de CO2 no se'ls aplica com se'ns aplica a nosaltres, això pot ser contraproduent. Per tant, ho tenim moltes coses a favor, les heu dit quasi bé totes, però podem tenir alguna molt major que ens vagi en contra i siguem nosaltres mateixos, eh? Vull dir que siguem incapaços d'afavorir aquella reindustrialització necessària. Només us dono una dada. De la crisi d'aquesta del 2007, a Espanya, Vidrio Espanya, érem 27 empreses, en quedem 16. Empreses de capital català som l'única. Empreses de capital espanyol no multinacional, també. Vull dir, és un joc molt gros. En canvi, hi ha empreses italianes, empreses alemanes, com he dit abans, empreses franceses, que encara tenen un capital familiar important. Per tant, és veritat que a nivell, si ens ho mirem a nivell europeu, si volguéssim, no demano ajuda, només si Roma tornés, diguem-ne, si Roma fos forta, podríem tornar a començar. Si Roma es trenca, doncs patirem. No sé si us he respost. Sí, sí. Bé. Gràcies. Jo ja ho he dit molt, m'agrada molt el vidre, o sigui que serà una tarda excel·lent. Trinitat, el vidre transparent, com el fem? El vidre transparent es fa sense impureses. El problema principal, el més important, són les impureses de ferro, perquè a la que agafes sorra de la platja sempre hi ha una mica d'impuresa, a la que qualsevol matèria de cendres porta impureses d'aquestes. Llavors, en el moment en què el que fan és, ho renten molt i en lloc d'agafar sorra agafen quarços més grossos, d'acord? Pedra foguera, no? Grossa, la renten i la trinxen, amb això ja, en època romana, aconsegueixen un vidre molt blanc, molt transparent, vaja. I també perquè fan servir natró, que és una sal, carbonat de sodi, però que es produeix en una zona de sals, no? Però realment el vidre transparent de debò es produeix en el segle XIX quan ja el natró es fa sintètic, o sigui, es fa sintetitza químicament, i evidentment la sorra s'agafa sorra pura, i llavors ja en aquest moment ja deixen de tenir aquest problema. El que passa és que el que fan per contrarrestar el color que dona el ferro és afegir altres elements que el que dona molt color és el ferro 2 perquè de seguida blaveja. Amb proporcions de ppm ja blaveja. Per tant, es tracta d'oxidar-lo, se li posen oxidants. En època romana hi posaven antimoni, després han posat una mica de manganès, o sigui, depèn, no?, de l'època, s'ha anat jugant per produir vidre transparent. I diguem que en totes les èpoques s'ha acabat més o menys aconseguint fer vidre transparent, no? Però diguem, el vidre realment transparent es produeix avui en dia, això està clar. Gràcies. Per la fabricació del vidre s'utilitza la sorra de rentat del caolí? La sorra del rentat del caolí? Suposo. De fet, a la Mesopotàmia, que seria la zona d'Iraq, Iran i tota aquella zona, tenen molt de granet i caolins, no? De la muntanya de l'Himalaya, no? Tot el que els hi baixa, tot acaba degradant-se molt i acaben tenint molt caolí, no? I en aquella zona, doncs, la veritat és que el quars és bastant net, és bastant pur. Es fa servir el que troben. Jo crec que quan volen fer un vidre més transparent, agafen, en lloc d'agafar sorra, agafen pedra de quars. És a dir,
quarços més grossos i ja està. No. Ho comentava perquè hi ha el gran interès en que el caolí sigui el, amb menys contingut de ferro possible per la indústria de la porcelana, etc. I és un subproducte del caolí, no? El quart. Això ho comentava. És, quan es degraden, no?, tots els graners, això l'ha dit, jo no sóc una geòloga, no et sabria dir, no?, però quan es van degradant, doncs es va produint caolí, que és l'última forma en què s'arriba a degradar, i és només silici i alumini, i per això els que feu porcellana sou el que vol, és molt pur, no?, i la sorra és quarts, però també hi ha feldspats, no?, quarts, feldspats i el caolí, clar, sempre és més net, segur, sempre és més blanc. De fet, les pastes de pedra d'Iran són molt blanques perquè són amb aquest tipus de material. I allà, doncs clar, també fan vidre, i fan vidrats, i fan de tot, no?, i cadascú fa servir el que té. De fet, es pot diferenciar molt bé d'aquestes èpoques d'on ve per quin tipus de materials estaven fent servir, no?, perquè a la zona de la costa del Llevant feien servir les petxines pel carbonat càlcic. I pots traçar que allò era bé d'una petxina. No? O sigui que es pot arribar a identificar. De totes maneres, penso que s'està desubicant molt, perquè abans els centres de producció depenien de la geologia del lloc. Sí, ara en aquest moment el món és global i aquest origen... No està... Jo estic parlant de la història, de la present. Ara es porta la sorra, com ho dèieu, la sorra es porta de... Com vulguis, i la sorra dels Estats Units, vull dir, és que no. Exacte. Carbonat sòdic ben barco, ja m'explicaràs. Sí, sí. I l'argila del Donbass. Sí. Avui, antigament es transportava el bloc de vidre i el bloc de coure, de bronze, no? Avui en dia es transporta la matèria primera, no? Nosaltres estem enfocant bastant de cara a la ciutat, no? Farem dues preguntes més, perquè està. No, o sigui, Vimbodí, l'enfoc que li ha donat amb aquest museu i amb aquests forns és més que res per potenciar i per donar a conèixer un ofici que pràcticament està a punt de desaparèixer, que és el mestre vidrier, el bufador, o sigui, el vidre bufat. Sí, com ho he explicat abans, el potencial que tenia Vimbodí a principis del segle XX era la fàbrica de vidre. Per què? Perquè la matèria primera la teníem a tocar. Teníem el bosc, que anava tot amb llenya. A més, en aquells moments, penseu que els forns tenien el mestre vidrier, tenien l'aprenent, tenien el llinyater, tenien... Clar, tot això ha desaparegut, tot això ha desaparegut. Com ens ha explicat aquí molt bé, ara Vimbodí, per mantindre el museu amb el mestre vidrier que tenim a l'actualitat, que és el Rafa Abdon, tindre'l tota la setmana fent demostracions, això necessita un comerç molt important amb peces d'artesania, perquè l'electricitat se'ns ha posat un preu que és inalcançable. Tenim que treballar i combinar el que és l'electricitat amb el gas, el forn de fusió, anem amb electricitat perquè ens dona una punta d'escalfament. A diferència de les empreses, nosaltres a la nit baixem la temperatura perquè després el mestre vidrier, quan arribi al matí i pugui fer les demostracions, pugui arribar a la punta dels 1.200 graus per poder treballar bé. El forn de treball el podem treballar amb el gas perquè doncs, no necessita aquestes puntes d'escalfament. I l'arqueta de recuit podem tornar a l'electricitat perquè llavors sí que té aquesta temperatura que són de 400, 500, 600 graus perquè se pugui coure la peça. Per un poble com Vimbodí, en aquests moments, poder tirar de cara a la fabricació industrial, no és el... Nosaltres volem potenciar, volem que el que és... Si el 1900 era la indústria del vidre el motor industrial del poble, avui la indústria del vidre té que ser el motor del potencial que té Vimbodí Poblet gràcies al monestir i gràcies a l'entorn que té el poble de Vimbodí Poblet.
Perdó, l'alcalde no ho ha dit, però al costat teniu Montblanc i una fàbrica de vidre importantíssima. Exactament. Que també hi ha un punt de tradició aquí. Sí. Sí, més a més, enguany, aprofitant que és l'any internacional del vidre, vam fer l'agermanament de Vimbodí amb el municipi de Montblanc gràcies a aquesta fabricació. Un dels objectius que sí que ens estem marcant a Vimbodí és el fet de donar continuïtat al museu. De dir, doncs molt bé, sense perdre l'autonomia i no caure en mans d'una multinacional, dir, bueno, doncs el vidre va començar el 1900 a Vimbodí, com va començar amb dues fàbriques més un taller, al final n'hi va haver tres, i ara el vidre ha anat fins a on trobem la fabricació i el moviment de l'empresa que hi ha a Montblanc. Vull dir, sí que dintre de la comarca, sí. Doncs donar aquest enfoc. O sigui, donar aquesta continuïtat i ensenyar a la gent cap on ha anat el vidre des de quan vam començar nosaltres a l'actualitat de la comarca. Tancarem amb la seva pregunta perquè així... Altra. Ui. És que ens passa molt. Que siguin breus, sí, que siguin breu, i si em permeteu, si em permeteu tornar enrere, relació a la transparència, tot això que has explicat, Trinitat, s'aplica també a la fibra de vidre o això ja és un altre procés? I el punt de vista industrial, hi ha producció local aquí a Catalunya o a Espanya o tot és importat, la fibra de vidre que es fa servir? Fibra de vidre molt ràpid, n'hi ha aquí a Espanya, no em facis dir on, però n'hi ha. Sí, fibra de vidre. La fibra de vidre és produir... Tinc entès que té uns requeriments de transparència. Bueno, però canviar la composició del material, no sé, no et puc dir massa. És simplement ajustar el producte. Es fa vidres de tota mena avui en dia. És que és molt net. La d'allà darrere, sisplau. N'hi havia dues. Explicaré una mica la meva història personal. Intentaré ser breu, eh? Bé, jo sóc un amant... Bueno, sóc químic i, per tant, el vidre és ideal per la química perquè és inert a tot i, per tant, les reaccions tenen lloc sobre vidre. De jovenet, igual que d'altres companys meus, teníem el nostre laboratori i... ens feien fer vidres especials per les operacions químiques que volíem fer. Només hi havia pràcticament dues fàbriques, diguem-ne, que fessin estàndards, diguem-ne, peces estàndards, que eren Hermex i Belgor, que potser recordareu alguns, que venien matrassos, Erlenmeyers i vasos de precipitats. Bé, després va continuar amb el vidre esmerilat. Amb el vidre esmerilat ja no calia que féssim el que tu deies, Consol, de doblegar el tub i expandir tubs, etcètera, etcètera. Ja venia tot fet, no? I després encara va venir una altra modalitat, que era el vidre grafitat, amb la qual cosa no tenies l'inconvenient aquell dels travaments que hi havia entre les peces mòbils. Bueno, tot això ho va aprofitar una empresa catalana que era Afora, de bona memòria. Bueno, Afora, al final, treballava molt amb dissenys, i aquí vaig. És a dir, hi havia agents d'Afora. Si tu volies un aparell especial de vidre, tu li dibuixaves, l'encarregaves i te'l feien. A fora va ser comprat per QuickFit primer i després, ara ja no existeix, crec. Ja la fàbrica aquella, em sembla que era a l'Ametlla del Vallès, ja no existeix. Bé, llavors suggereixo pel vidre, diguem-ne, per satisfer encàrrecs personals,
Creieu que no hi hauria possibilitat de sobreviure si us anuncieu de satisfer, és a dir, dieu-nos el disseny que voleu que, que fem i el farem al preu convingut. No us sembla que hi hauria sortida per una cosa d'aquestes? Sempre estic parlant del vidre bufat, no del vidre sí. industrial. Sí, la puc contestar jo. Sí, al Museu del Vidre de Vimbodí, sí. Sí, sí. I aquesta possibilitat ens donarem a conèixer també així. O sigui, que demanes la peça que vols i el mestre vidrier pues, te la fa personalitzada. Sí, sí. Nosaltres no, eh? Un mollo pilot són 3.000 euros, l'equip de mollos 12.000 i 50.000 al dia, comanda mínima. Això és... La indústria és així. No... Bufadors de vidre n'hi ha a tota Europa, eh? Vull dir, sí. Molts, molts llocs on pots demanar peces de vidre. Si la vols, vidre sí, sí, bufat, n'hi ha, n'hi ha si vols, si vols altre tipus de producció, no sé. Seguro que entraven als tallers. Sí, sí. Si us sembla, ho deixem aquí, si no, ens endarrerim molt en el següent. Molt bé. És un plaer per mi conduir aquesta segona sessió d'aquesta jornada que agrupa tres xerrades molt, molt boniques al voltant de la ceràmica vidriada. I la primera ens la farà Pep Madrenes i Palou i porta per títol Efectes del foc reductor en la cuita de ceràmica d'alta temperatura. Josep Madrenes i Palou, nascut a Folgueroles, és un artista ceramista amb una àmplia experiència en la producció ceràmica d'alta i baixa temperatura en forns de gas i de llenya, i ha sigut professor a l'Escola d'Art de Vic fins l'any 2020. Ha guanyat molts premis per la seva obra i ha fet moltes exposicions individuals i col·lectives. I ha rebut la distinció de mestre artesà de la Generalitat de Catalunya i fou artista convidat del Smithsonian Folk Life Festival sota el títol Catalonia Tradition and Creativity from the Mediterranean, l'any 2008 a Washington, D.C. Oh, bona tarda a tothom. Content de poder participar d'aquest acte. I jo, bàsicament, com a artesà, diguem-ne, petit, no? Us explicaré, doncs, jo tinc un taller que treballo juntament amb el meu fill, i produïm ceràmica a alta temperatura de gres i porcellana i refractaris, cuits a cono nou a 1.280 graus, i el 90% de les fornades les fem amb foc reductor. D'aquí ve doncs, que us expliqui una mica l'efecte d'aquest foc reductor. Per situar, doncs, ja tots ho sabeu, la combustió, diguéssim, amb oxidació és el carboni més l'oxigen, ens dona el diòxid més el calor, i en reducció, esclar, tenim el carbó menys, amb molta menys quantitat d'oxigen, ens dona el monòxid amb menys calor. I llavors això, la reacció de la ceràmica en atmosfera de reducció, hi ha una transferència d'electrons, de les capes últimes dels electrons dels elements, entre el producte ceràmic i els gasos que es forma dintre el forn. O sigui que estem produint a dintre el forn una combustió amb poc oxigen i amb molta partícula de carboni. O sigui, aquí jo us explicaré bàsicament les reaccions que treballem més, que és amb el coure i amb el ferro. O sigui que aquí tenim doncs, el cúpric, que més el monòxid de carbó doncs, ens dona doncs, aquesta reacció de cuprós més el diòxid. I amb una reducció forta estaríem amb el cúpric més el monòxid, que ens donaria coure metàl·lic, que seria doncs, el que passa en el reflex metàl·lic, el que passa en els recurs, que arriba a quedar coure metàl·lic.
I amb el ferro doncs, sortiríem amb el fèrric, més el monòxid, doncs ens donaria ferrós, més diòxid, i amb la reducció forta doncs, tindríem el fèrric més el diòxid, que ens donaria el ferrós. Més el monòxid, ens donaria el ferro metàl·lic més el diòxid. Jo us baixaré, diguéssim, imatges... Ai, perdó, enrere seria així. Aquí hi ha l'esquema d'un cremador amb llamarada oxidant, això és el termopar que està en reducció, però la llamarada que té calories és l'oxidant, que és aquest foc blau-verd. Aquí l'equilibri entre oxigen i carboni del gas és el correcte i és el que dona més potencial, més quilocalories. El foc reductor allà està una mica... Aquí doncs, hem tancat a l'entrada d'aire i llavors es forma aquesta llamarada, diguéssim, groga, que porta molta quantitat de carboni que no crema. Llavors, tota aquesta quantitat de carbó que entra dintre el forn doncs, es vol reaccionar, vol cremar i està robant l'oxigen de tot el que troba, sobretot dels elements metàl·lics, dels òxids metàl·lics. Llavors faria això, faria d'òxid cúpric que el passaria a cuprós i el fèrric que el passaria a ferrós i a totes aquestes reaccions canviant el color. Aquí hi ha un esquema, aquí veieu doncs, proves on la part de dalt és reduïda, són proves de porcellana i gres a 1280 graus, això és reduït, o sigui que els esmalts són formulats diguéssim en el taller perquè estiguin tots, fonguin a la mateixa temperatura, i a baix, els de baix són amb atmosfera d'oxidació. Aquí no hi ha plom, i els verds són formulacions alcalines, i llavors, clar, donen més aquest verd blavós o turquesat. Tot això és coure, i a dalt reduït i a baix oxidat. Aquí tenim una peça d'un bol on el foc reductor l'ha enganxat per un cantó i en la mateixa formulació d'esmalt ens dona aquest to verdós i el vermell que s'ha reduït. És el mateix esmalt, només que jo tinc una manera de reduir nosaltres que, de fet, per reduir correctament tindríem que reduir amb un nivell de reducció, tindríem que reduir els vermells de coure, que se'n diuen sangs de bou, amb una reducció més suau, els vermells. Després els del grup del ferro volen una reducció més forta. Llavors, això per equilibrar-ho, doncs fem un ajustament amb els cremadors, o sigui, tapem el venturi uns segons dels cremadors, i llavors es produeix una foguerada de fum i de sutge que fa que impacti amb la peça i faci aquests tocs de vermells. Aquí hi ha, doncs, aquesta peça és una conca on hi ha sobreposició d'oxidació i reducció. O sigui que, per esgrafiat, veiem la capa de baix que és vermellosa, i a la capa de dalt era el verd. Aquesta peça també és molt evident. Hi ha el joc del cremador, o sigui, l'esmalt és un esmalt, diguéssim, alcalí feldespàtic, que porta un 1% d'òxid cúpric, i allà on t'ha impactat el monòxid de carbó, juntament amb sutges, ha canviat el to, ha passat a vermell. S'ha fet la reacció química com a reactor químic, que és un forn. Aquí també hi ha el mateix, o sigui, tenim un fons que és amb coure cúpric i a sobre hi ha una voladura que s'ha, diguéssim, reduït i produeix aquests vidriats d'un to vermellós. En aquest cas també és el mateix, també és la combinació de dos vidriats i de tal manera que encara hi ha taques, hi ha algunes taquetes d'òxid de coure amb estat cúpric. Però el que hi ha agafat el to rosat i més vermelloset és ja el coure reduït. Aquesta peça té un problema, o sigui, aquí s'ha mogut la foto, no sé per què, però això és la combinació d'un salador, o sigui, la peça té un fèrric reduït, que en diem
que també se'n diu clar de lluna, els orientals en diuen clar de lluna, que és matitzat. Per lograr això s'hi ha de posar fosfat de calç o bé ossos de vedella. I en el damunt porta unes pinzellades del que en diem sobrecobertes. Els sobrecobertes de coure, en aquest cas amb una mica d'estany, que també es deixa reduir molt bé l'estany. I immediatament la reacció amb atmosfera reductora és que aquest coure vagi a parar el to vermellós. I al fons, a més de ser un marrón, és un to, aquest to una mica verd-blau del salador. Aquí es veu molt bé l'efecte de reducció del coure amb estat cúpric, que es dissol en el vidre i passa vermell, un vermell esclatant, i està barrejat amb un altre esmalt negre, de cobalt, crom i ferro, i aquests negres quasi no noten massa la reducció, però el cúpric de seguida passa a cuprós. I es dissol molt bé dintre el cos d'esmalt. O sigui, aquests materials estan a dintre d'un cos vidri, no? Estan a dintre d'un esmalt. Aquí també és el mateix cas per sobreposició d'esmalts. És a dir, tenim la peça de ceràmica és de gres, cuita també a temperatura alta, tenim un celador o un blau cel de ferro que ha passat a ferrós, en presència de bari, doncs sempre és més blau cel, i llavors tenim l'esmalt cúpric, que en presència d'un blanc de dolomita, d'un esmalt blanc de dolomita, ja es fusionen. Fan una fusió i van donant combinacions lliures de tons. Que això tens que afinar molt amb la formulació, perquè no butllofin, no saltin, no? Perquè això pot fer una reacció que cauen els vidres. Doncs tens que ajustar bé que els tres vidres s'avinguin correctament a aquesta temperatura. Aquí hi ha una plata, una conca, on la pinzellada és de sobrecoberta, o sigui, amb cru, o sigui, amb l'esmalt amb cru, o sigui, amb una cuita sola d'alta, i una pinzellada ràpida, que tenyeix l'esmalt cru de salador, de ferro. I si us fixeu, en els punts on hi ha hagut el primer contacte del pinzell ha quedat coure, diguéssim, coure metàl·lic. Perquè hi ha hagut una acumulació molt grossa i després l'estirar ja no. Però vull dir que aquests puntets negres són d'òxid de coure amb estat cub, o sigui, no, ha quedat metàl·lic. Què més? Aquí també hi ha una combinació de tons que a partir del vermell, sang de bou, juntament amb un esmalt blanc i un altre to d'esmalts, doncs esclar, fan aquestes degradacions de tons. I aquí tenim el grup del ferro, que dalt és reduït, o sigui, tindríem el que s'entenen com a tamnocos, salador blau cel, grisos i verds blaus. I tot això d'aquí serien els oxidats, o sigui, el ferro oxidat sempre dona marró. Dona el color marró. I, en canvi, per canvi de valència, ens anem inclús a un blau cel. Aquesta peça, per exemple, és una peça que combina, és de porcellana, però el contenidor és formigó. Formigó ceràmic, que ara aquests formigons es fan servir per fer forns. I jo l'utilitzo, l'altero una mica i faig aquests contenidors per generar un buit i, si us fixeu, és rodó i el poso damunt del torn. I llavors, quan el tinc damunt del torn, hi poso porcellana plàstica. I l'estiro, que quedi molt agafada al buit que té el contenidor. Amb l'avantatge de que, o amb el procés que genera dintre el forn, que és que la porcellana té un encongiment d'un 18% i el formigó ceràmic encongeix un 1%. Llavors, això, quan a dintre el forn té aquest procés de diferents contraccions, la peça surt sola, la de dintre. O sigui, genera el buit, genera un ple, genera una altra peça. Llavors, el que m'agrada és que aquesta peça, que jo en dic llac sobre muntanya,
Doncs el cobalt, les estrelletes de cobalt són inalterables per efecte de la reducció i en canvi el vidre queda absolutament d'aquest to tan delicat que és el que s'entén com a clar de lluna. Aquesta peça també és de porcellana, això s'ha fet per uns premis d'una entitat de Vic i també doncs, és el mateix procés, és a torn i anar treballant la porcellana delicadament i el color que té és d'aquest blau cel, diguéssim, d'aquest blau suau d'estelador, del ferrós, de l'òxid ferrós. A la punta hi ha un toquet d'or a tercer cuita que, bueno, com que la peça és per premien el millor pedagog de Catalunya amb aquesta peça i, bueno, i aquesta peça es diu Talaia i és que, clar, quan una persona arriba al millor pedagog de Catalunya cada dos anys és que ja és un senyor que ja ha arribat a dalt de la Talaia, no? I què més? Ara no em baixa això. Aquí hi ha una altra peça que ja veieu que l'exterior és una saturació de ferro que els orientals en diuen temmoku, o sigui, aquí el ferro està ja no en un 1% o així, sinó pot estar en un 10, un 12 i un 15% de ferro, i a dintre, en canvi, doncs, el ferro està en un 1%, amb un esmalt també molt alcalí, molt fundent, feldespàtic, i dona una transparència molt neta, i hi ha aquestes ratllades que es veuen, això són en galbes vitrificats sobreposats. O sigui, tota l'estona, diguéssim, estic jugant, intentant donar valor a l'interior de la peça i a l'exterior de la peça. Són peces úniques treballades d'aquesta manera. I això és treballat a torn. Això són dos niuets d'ocell, que són els que venen als ocellaires perquè els ocells puguin niuar a dintre de les gàbies. I ho vaig veure un dia que vaig anar a comprar un menjar d'ocell i em vaig agafar un i em vaig treure motlle. I em vaig treure un motlle d'escaiola i llavors en genero aquests vasets en porcellana i van també, tot és ferro, o sigui, a part diguéssim del cos d'aquesta porcellana, però aquí tenim un engalba vitrificat, o sigui, un engalba vitrificat és una argila on hi hem incorporat fundents. Llavors es pot aplicar diguéssim, sense perill de que caigui, per dir-ho d'una manera, perquè ja el fang està sec i en primera cuita, ja té un escaldat. Llavors això s'aplica i es fa com un rentat i potencia el ferro des d'aquesta tonalitat amb reducció. I a dintre tenim aquest vidre net, que seria doncs, una altra vegada el clar de lluna. Aquí hi ha l'exemple amb un canti. O sigui, l'esmal és tot de dalt a baix el mateix, només que aquí sota hi ha un sota vidre, un sota coberta, fet amb òxid fèrric. Llavors, clar, el vidre, que és tot de dalt a baix igual, quan troba el ferro, se'l queda. I és clar, fa una reacció molt diferent. Aquí... ostres... No es passaria més ràpid. Tot això són peces d'engalbes vitrificats. L'avantatge de l'engalba és que fa aflorar cap a l'exterior el ferro que porta el mateix refractari. Us ho passaré una mica ràpid. Aquesta peça també és refractari. Veieu com el ferro és vomitat cap a l'exterior de la peça. Això també són detalls. Això aquí es veu molt. Aquí tenim també unes peces d'aquest tipus. Això és també un engalba vitrificat, un altre. Aquestes peces són de cendra, o sigui, cuites a 1.300 graus, amb foc de llenya, amb una anagama. Clar, aquí sí que hi ha, a més hi ha les cendres, que ja comencen amb els silicats. O sigui, estan treballant, agafen els sílats, s'ajunten amb els sílats de la pròpia pell de la peça i estan intentant fer un vidre. Doncs tot això doncs, ja és d'aquest forn de cendres, això també. Aquí es veu molt clar, allà es forma el vidre. L'apòsit de cendres és tan alt que es fan silicats. Això són els blancs de magnesi. Això també, que si us hi fixeu, la pirita que hi ha sota, que és porta pirita, afloreix, travessa l'esmalt. I això ho fa la reducció. O sigui, el foc reductor fa sortir el ferro. Això és un temmoku d'una tetera
que, diguem-ne, cristal·litza i quan s'acumula, per acumulació, dona negres. Això també és un craquelé on es veu el ferro en estat, diguéssim, pur, metàl·lic, que fa doncs, com unes iridescències. Una altra vegada són peces, aquestes venen, diguéssim, d'un capoll de cuc de seda. A veure, què més? Ai, ara no passa. Però aquí entrem amb això del formigó. Aquí tenim peces de porcellana, amb aquell sistema, i veureu que la porcellana a dintre és esmaltada i blaveja o verdeja a la capa d'esmalt feldespàtic, perquè doncs, és cuita amb reducció, amb el foc reductor. I sempre hi ha el contenidor que genera la forma interior. Llavors us volia ensenyar aquesta font, que és una font de teula, que també es cuita en reducció, on es veu el cobalt amb un esmalt, diguéssim, de dolomita de base, amb sobrecobertes, i aquí tenim una impressió d'una falguera. Aquesta, i en canvi això és oxidat. O sigui, això, si hagués estat cuit amb reducció, seria vermell. Això és un detall d'una, el que en diem, nansa d'orella. Això és una font, que també està, doncs, això seria la font, que se'n diu font de boixera. I aquí us ensenyo doncs, la transparència que pot tenir un esmalt d'aquests. Perquè aquí hi ha les fulles enganxades i la transparència allà on s'acumula l'esmalt genera tot aquest llenguatge plàstic. I ja està, ja, inclús puc signar. Moltes gràcies. Llàstima que tenim el temps tan limitat. Bé, la següent xerrada dins d'aquesta sessió de ceràmica vidriada corre a càrrec de Toni Comella i Vendrell i ens parlarà sobre la ceràmica com a ofici. Toni Comella i Vendrell, nascut a Granollers, és un ceramista de Granollers, fill de l'artista ceramista Antoni Comella i Serret, i va estudiar enginyeria industrial i fotografia a la Universitat de Barcelona. Després de la mort del seu pare, el 1985, va orientar el taller cap al desenvolupament de projectes d'arquitectura i peces d'art a gran escala, així com la restauració. Ha continuat el taller que va fundar el seu avi, Josep Regàs, el 1880, i ara la tercera generació al capdavant de l'empresa i treballa també el seu fill, Guillem, que continua la nissaga. Treballa una producció artesanal i seriada amb l'ús de tècniques tradicionals. Bona tarda. Un gust estar en aquestes sessions perquè cada vegada estem més pròxims, la ceràmica i el vidre, i serveix per reflexionar sobre el que estem fent i les possibilitats dels dos materials. No? Abans s'ha parlat del plàstic, no s'ha crucificat el plàstic, però ho podíem haver fet. D'entrada, podria haver parlat per mi el Ramon Clemente de les dificultats que estem passant en aquests moments per culpa de la guerra d'Ucrania o dels interessos generals de la geopolítica, perquè el gas ens està castigant d'una manera enorme, i inclús doncs, les matèries primeres. No? Bueno, faré un pas per la història nostra. Aviam, obert, no? S'inicia la producció ceràmica a Granollers el 1880, que són els plànols que tenim originals de la situació del primer forn, que evidentment era de llenya. El meu avi era fill de Breda i com que era el fill petit es va haver de buscar la vida perquè el fill gran es va quedar a Breda i ell es va instal·lar a Granollers. I rectifico la presentació perquè no és la tercera generació sinó que en som cinc. I ja. Però no passa res. O sigui, l'inici és la ceràmica popular de que provenia de Breda. I com abans he comentat en una intervenció que he fet, doncs la ceràmica anava lligada, la producció, el tipus de ceràmica que es produïa anava lligat a la geologia del lloc.
Per exemple, a Breda es fa ceràmica per anar al foc perquè les argiles suporten el xoc tèrmic i en canvi no es fa cantis perquè la ceràmica no sua. No? En canvi, a Esparreguera es fan cantis però no es fa ceràmica per anar al foc perquè les argiles es trenquen. Els esmalts que s'utilitzaven, que venien del món àrab, és amb esmalts fabricats de plom, amb la galena, prohibidíssim utilitzar-la en aquest moment, és com mentar el diable, i doncs els esmalts eren quars i plom. El meu pare va començar en aquest taller familiar fent olles i cassoles, i a través de llibres de la Biblioteca de Granollers doncs va conèixer la ceràmica d'alta temperatura, sobretot la ceràmica de les dinasties Sung i Ming xineses, i va fer el pas d'aquesta terra cuita, d'aquesta ceràmica d'alta absorció d'aigua, per exemple, la terra cuita té una absorció del 15% aproximadament, doncs va fer el pas a la ceràmica que se'n deia del gran foc, el gres, que arribes a la vitrificació de la pasta, per tant, tenim una absorció d'aigua del 3, del 5%. Sí, aquest va ser un pas molt important per passar d'aquesta terra cuita que es cuia a 900, 1.000 graus a 1.250 i 1.000, fins a 1.300. No? A través d'aquest pas a la ceràmica de gran foc, va mantenir el taller amb una petita producció de ceràmica aplicada a l'arquitectura que li servia per fer la seva obra personal creativa. No? Aquesta imatge la poso perquè per casa passaven molts artistes, músics, escriptors i molts arquitectes. Jo, adolescent, doncs les sobretaules de casa eren eternes, però per la pell doncs tindran moltes coses que m'han servit després per entendre els projectes d'arquitectura. Un dels projectes que va fer el pare va ser aquest mural per la Fira Mundial de Nova York, que el va titular Homenatge a Gaudí, perquè en aquests anys es volia destruir tot el modernisme perquè el consideraven kitsch. O sigui, aquest mural va ser a Nova York una reivindicació de l'obra de Gaudí. La seva obra està a museus del món i aquí, seguint amb els comentaris del Pep Madrenes, veiem una peça vermella de reducció de coure, no? Dels anys 50-57, deu ser. Aquesta és la col·lecció permanent que hi ha en el MACBA aquí a Barcelona. Quan va faltar el pare, jo vaig agafar aquest taller familiar i el vaig dedicar cap a la ceràmica per arquitectura. I aquí és on m'agrada parlar, més que d'artesania, parlar d'ofici, perquè ofici vol dir coneixement, vol dir tradició, vol dir tecnologia, i aquesta és la part que m'ha interessat per aplicar aquesta ceràmica cap a l'arquitectura sense perdre peu a la tradició. Aquest és el moment, diguem, de pas del pare cap a mi en aquesta evolució generacional. Ens vam trobar amb un encàrrec important que va ser la restauració del Parc Güell, que Gaudí havia utilitzat per les parts blanques restes de sèrie de la producció que es feia en els anys 1900, principis del 1900, 1904, 1910. Per tant, cada fàbrica tenia un blanc diferent, el que donava aquesta vibració en els blancs. Jo d'aquesta part en dic una part objectiva, perquè el que vam fer va ser extreure unes mostres originals i contratipar-les amb gres, o sigui, amb ceràmica d'alta temperatura, perquè pogués resistir el pas del temps, les gelades, l'aigua, etc. No? I aquí ho lligo amb aquesta evolució de l'absorció d'aigua que parlava abans, de la terra cuita, que tot el modernisme
està fet amb ceràmica de baixa temperatura, en terra cuita, amb una absorció d'aigua del 15%, i el que comporta és que amb l'humitat s'infla i salta l'engalba amb l'esmalt. Llavors, junt amb els arquitectes, vam decidir restaurar el modernisme amb gres, amb ceràmica d'alta temperatura, amb una absorció inferior al 5%. Dic això perquè els blancs és un tema objectiu, perquè tu fas una mostra i la contraposes amb una peça original del moment. Altra cosa és les peces de coronament del banc, que aquí ja entres en un tema subjectiu, que és que tots nosaltres, amb els mateixos materials, faríem taques diferents. El que vam fer va ser reproduir exactament el procés, però amb materials nous. I això no és gens fàcil, perquè els esmalts de plom originals són esmalts molt, molt poc viscosos, que ragen molt al moment de fondre's, i vam haver de, amb altres materials, perquè el plom no es pot utilitzar a alta temperatura, perquè a partir de 1.000 graus es volatilitza, doncs vam haver de fer esmalts molt, molt fluids, amb components de liti, feldespat, etc. No? Per arribar en aquest grau de fusió, i vam utilitzar doncs, òxids naturals com el coure, el cobalt, el manganès, etc. I el que fèiem era treballar en blanc i negre, perquè l'òxid de cobalt és negre i dona blaus, l'òxid de coure és negre i dona verds, i l'òxid de manganès és negre i dona ocres, liles, etc. No? Per tant, quan esmaltàvem les peces de coronament, estàvem treballant en blanc i negre, i fins que no sortien del forn no veies el color que havies fet. Jo treballava amb unes fotos de les peces originals i anava atacant en funció del que veia. Bé, no em vull allargar. Hem fet l'estudiació de Sant Pau utilitzant diferents sistemes de fabricació, el premsat, el colatge, l'extrusió, amb decoracions sobre coberta, que ja n'ha parlat el Pep. I un dels punts, un dels projectes que ens va canviar una mica la vida va ser el fer la coberta aquesta del Mercat de Santa Caterina a Barcelona. En el fons, el contacte amb l'Enric Miralles ens va donar una altra dimensió a la feina que ja estava fent. Aquí vam aplicar 67 colors diferents, però d'un treball que potser hi havia 400 esmalts diferents. Sempre ens hem composat els propis esmalts, mai hem comprat un esmalt comercial, per tant, podem ajustar a la viscositat, la brillantor, l'opacitat, etc. I convertim el tema dels esmalts com si fos una fractal, no? Que a partir d'uns elements pots anar combinant i fas l'arbre gros. No? Aquest és part del treball d'esmalts. Nosaltres treballem normalment sempre amb atmosfera oxidant. Els vermells aquí són de cadmi seleni, perquè els de coure hauríem de treballar amb... Nosaltres hem adducció... Aquí hi ha verds de coure, no? Per exemple. Hi ha part utilitzant òxids naturals, però també hi ha part utilitzant pigments ja preparats que trobes en el mercat, que són barreges de cobalt, de coure, d'antimoni, etc., que et donen ja el pigment sintetitzat i que barreges amb les teves pròpies bases. Com veieu, el color per nosaltres és sempre important. Aquest va ser el pavelló d'Espanya a la fira d'Aichi. El 2009 hi ha un altre canvi generacional. El nostre fill doncs, acaba els estudis i s'incorpora al taller. Tant la meva progressió com la seva ha sigut molt semblant, perquè quan jo estudiava ja estava al taller sempre treballant, i el meu fill igual, els estius, les tardes, etc. Vull dir que ha sigut unes transicions bastant, bastant crec que, naturals. No? Havent après de Gaudí, vam fer aquest projecte de l'escenari de Lisboa, que és barrejant només 7 blancs. En el Parc Güell en vam barrejar 21 blancs diferents, aquí en vam barrejar 7 només, perquè la superfície fos com més sensual. Aquí barregem peces produïdes per premsat i les peces de gelosia, peces per colatge amb pasta líquida. No m'estendré perquè el tema d'avui és més els vidrats
que la ceràmica en si, no? Hem fet col·laboracions amb artistes, barrejant aquesta part manual amb tecnologia. Aquest és un projecte molt especial, que hi ha gent que diu que és un projecte boig, però que ens va servir moltíssim, perquè va ser el primer moment que vam utilitzar noves tecnologies d'aplicació d'arxius de 3D, produint motllos amb poliestirè expandit, un material econòmic, diguem, fàcil de treballar, i que el fèiem servir per aplicar el fang manualment, la pasta, quan encara és tova, a partir d'una extrusió l'aplicàvem sobre aquests volums i així teníem les formes curvilínies. I llavors cada peça va ser esmaltada una per una per a l'artista Frederic Amat. La pasta és una pasta de gres tenyida de color negre, i l'esmalt és un esmalt brillant negre, també. El resultat és aquesta façana cara sud, és una façana ventilada que protegeix del sol perquè crea una capa d'aire entre la paret, entre el mur i la superfície, i cada peça és única. O sigui, Frederic Amat va trencar les peces que havien sobrat perquè no hi haguessin peces que circulessin per aquí soles. El tema dels esmalts ha sigut sempre molt important per nosaltres, i aquí torno a caure en el salador, a l'origen, no? Aquesta ceràmica xinesa. Aquest és un bol amb un salador amb òxid de ferro de la col·lecció del Victorian Albert de Londres. És un projecte que no vam fer per inexperiència meva, per accidents, per mil coses, però que vam fer tot el desenvolupament del projecte el vam fer nosaltres, i llavors va fer una empresa holandesa. O sigui, desgraciadament, la persona que va venir al taller anant a treballar al Victorian Albert en bicicleta va ser atropellada per un camió. Vam tenir dificultats de família, etc. Va ser un moment desgraciat que vam fer tot el desenvolupament i després ho van fer els holandesos. Però tots els esmalts que es van fer servir, tot el desenvolupament va ser aquest nostre. Aquesta era la coberta de la nova entrada del Victorian Albert. Seguint amb col·laboracions, parlo de col·laboracions perquè és on es juga més amb el color, i aquí és una altra col·laboració amb Frederic Amat, que és l'entrada al Teatre Lliure de Gràcia. Un altre projecte... Som molt ràpids, 12 minuts, eh? No estic acostumat a parlar de 142 anys en 12 minuts. Per mi és molt dur, eh? És duríssim, això. Potser m'he explicat massa al principi, llavors... Bueno, és un esmalt blanc, etc. I aquí doncs, hi ha tot el treball. Per cada projecte tenim tot un treball de colors. Aquí no s'aprecia bé, però hi ha uns pics negres d'ilmenita en l'esmalt, perquè, bueno, etc. I un quartejat que volia l'arquitecte. Una altra aplicació d'esmalts contemporània és el mural aquest que vam fer amb el Joan Fontcoberta pel motiu del tricentenari de Catalunya. I això és una impressió en plòter amb pigments ceràmics i escuit, no? Això està fet amb un transfer, i per tant són reproduccions de fotografies que llavors transferíem sobre la ceràmica. La façana de l'Escola Massana, que és sense esmaltar aquí, però de gres. Una altra aplicació aquí a Barcelona, que és la botiga de Camper de Passeig de Gràcia, amb l'arquitecte japonès Kengo Kuma. I normalment treballem amb inspiracions, diguem, o de la natura, etc. I tenim ja, dels projectes que hem fet, gammes de colors que podem solucionar aquests reptes. O podem fer façanes, en aquest cas blanques, i les peces aquestes estan gravades amb un robot a partir d'una música, el Vivaldi Recomposet, del Mike Richter.
apliquem l'esmalt amb robots, amb cobots, quan convé. És una sortida per nosaltres perquè són robots que poden estar en contacte amb l'operari. Per tant, en diuen cobots, robots col·laboratius, que ens ajuden molt perquè els robots fins ara havien de ser tancats amb una gàbia per perill, no? I aquests, si et toquen, es paren. I ara, últimament, doncs, estem treballant a la Sagrada Família. Ens han encarregat el revestiment interior de la Torre de Jesucrist, que s'està construint ara, que són pràcticament doncs, 2 anys de feina per mi. L'any 2010 vam fer aquestes custòdies, que són peces enormes que ni es veuen de lo grossa que és la nau central. Fan 3 metres d'alçada. I això és el que estic treballant actualment amb aquest projecte que hem fet conjuntament amb l'Etsuro Soto, de la Sagrada Família, i un rombe d'aquests, és un trosset d'aquests, hem de fer tots aquests, amb tots els colors ja aprovats, que és un treball que vam fer abans del Covid. El relleu generacional, hem fet una col·laboració amb Cabo San Roque, amb aquest projecte de Mercè Rodoreda, i res, doncs, són exposicions que hem anat fent a l'Architectural Association de Londres, que això ens va donar un altre coneixement i un altre pas a la història nostra, que va servir perquè em fessin membre d'honor de l'Acadèmia Internacional de Ceràmica. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I passem a la darrera, però igualment interessant, xerrada d'aquesta sessió, que ens la farà Judit Molera i Marimón, i ens parlarà dels vidrats, la unió del vidre i la ceràmica. Doncs bona tarda a tots, intentaré... Judit, que explico una mica el tema. Judit Molera i Marimón és doctora en geologia per la Universitat de Barcelona i professora de la Universitat de Vic, la Universitat Central de Catalunya, i es va introduir al món de la ceràmica als 14 anys. I la seva recerca s'ha centrat des de l'inici en l'estudi dels materials ceràmics i concretament dels vidrats de la ceràmica medieval i moderna. És la coordinadora del grup de recerca MECAMAT de la Universitat de Vic. Doncs ara sí. Moltes gràcies per ser aquí. Jo parlaré dels vidriats, val, en aquest segon terme, i us explicaré com són els vidriats per dins, eh? I com els vidriats són una unió del vidre amb la ceràmica. No? Tenim una ceràmica de fang, no? I li posem una pell fina de vidre i tenim una ceràmica esmaltada, no? Que ja ens permet tenir líquids, tenir contenidors, no? Tenir material. I aquesta diferència que hi ha entre un vidre i un vidriat, doncs és perquè és aquest gruix tan petitó de vidre que tenim damunt d'un cos ceràmic. Llavors, com estudiem aquests vidres? Llavors, nosaltres per estudiar-los fem servir, per una banda, talls, seccions perpendiculars, per veure com és aquest vidre a l'interior. I ens el mirem al microscopi electrònic, a l'òptic, o també els analitzem al microscopi electrònic, no? amb EDS o la microsonda. I quan, com ho veureu, aquests vidriats deixen de ser morts i passen a tenir fases cristal·lines, aquestes fases cristal·lines doncs, les estudiem per difracció de raig X. Però com que els vidriats són tan petits, doncs fem servir tècniques com sincrotró. No? Llavors fem servir el sincrotró, com el sincrotró alba, per estudiar aquestes fases cristal·lines. Això seria el vidriat, ara ja, aquesta capeta que veieu abans, transparent, vista al microscopi electrònic. I el color del microscopi electrònic ens dona una mica el pes de l'element atòmic. Com més clar vol dir que té plom, en aquest cas, no? Perquè són elements, són vidriats de plom, i els gruixos que poden tenir ja veieu que són entre 50 i 300 micres. Són molt, molt petits. I per tant, hi ha molta interacció amb el cos ceràmic. Hi ha molta interacció, hi ha una reacció perquè es fon el vidre amb la pasta, i en la zona de reacció que anomenem interfase
hi ha tot un seguit de difusió. Hi ha una reacció que... i una difusió dels elements de la pasta cap al vidre i, en part, del vidre cap a dintre de la pasta. Llavors, podem parlar dintre dels vidriats, no? Tenim la fase vítrea, seria el vidre, no? La fase vítrea morfa. Tindríem la interfase, que és aquesta reacció, i la pasta ceràmica. En la interfase es formaven aquells cristallets que veieu, que si treballem amb pastes il·lítiques, argiles il·lítiques, i vidriats de plom, el que es formen són feldespats de potassi i plom. Això no es troba a la natura, no? Perquè no hi ha tant plom a la natura. Feldespats n'hi ha molts, però feldespats amb plom doncs era una cosa que, bueno, que vam descobrir, no? Doncs que es formaven aquests feldespats, que poden tenir més potassi o menys potassi, més plom, depenent una mica també de la composició de la pasta ceràmica. I també es veu, doncs, per exemple, aquest gra, no? És un gra d'un fragment metamòrfic, com reacciona amb el vidre, no? I comença a recristal·litzar, i també com es formen bombolles. Les bombolles segur que són molt indesitjades en el vidre, val? Però en un vidre ceràmic és una cosa inherent. Es formen bombolles, val? De la mateixa descomposició de la pasta, perquè és feta amb argiles, no? I tenen OHs dels minerals d'argila i han de marxar, perquè hi ha carbonats, les pastes poden tenir carbonats i també s'ha de formar el CO2, marxaran i es passaran pel vidre, i per la pròpia porositat que tenia el vidre, que era una matèria, no?, com una pols, no?, que hem aplicat damunt i que quedaven part de l'aire i també en generar aquestes bombolles. N'hi poden haver moltes, poques. A vegades moltes bombolles ens serveixen per fer un vidre opac, val? En lloc de ser transparent, per la presència de bombolles tenim un vidre opac, i després en un vidriat el que hi ha és que a vegades queden moltes fases relictes, com en aquest cas d'aquí. Són fragments dels compostos que tenia el propi vidriat, normalment sorra, de quars, feldespats, que no acaben de ser digerits i no acaben de fondre durant la cuita, i per tant queden aquests grans. A vegades, aquests grans relictes ja no són... és que no va fondre bé el vidriat, com és aquell cas que era una ceràmica del segle IX, sinó que són... es posen voluntàriament un excés de quars o un excés de feldespat perquè el vidriat quedi blanc. En lloc de ser un vidre transparent de plom, volem un vidre blanc, perquè així el podrem decorar, no? I en aquest cas, doncs, al segle XVII, aquí els historiadors haurien de dir-hi molt la seva... Hi havia una carència molt forta de l'estany, que ja veurem que és l'opacificant claríssim, i es van inventar una nova manera de fer vidrats blancs amb només posant molta sorra de quars a dins del vidre. Llavors la llum no travessava i es veia un vidriat com aquest, no? Que és tota la ceràmica blava del segle XVII, que són blancs, però aconseguits sense ser amb estany. El típic vidriat blanc que es decora, doncs aquests vidriats amb estany es fan a partir del segle IX a Iraq. Es descobreix com convertir aquells vidriats transparents de plom que feien els romans en un vidriat blanc. Llavors el que fan és afegir òxid d'estany, i amb aquest òxid d'estany el que passa és que recristal·litza i es forma de nou els cristallets tornen a recristal·litzar. És a dir, durant la fusió, l'òxid d'estany reacciona amb l'òxid de plom, es forma un estanyat de plom, quan el vidre comença, i això passa abans del 650, i quan arriba 650, que el vidriat encara no ha començat a fondre i comença a fondre, es fon aquest òxid, aquest estanyat de plom, i comença a recristal·litzar l'òxid d'estany. Llavors són cristallets, com que recristal·litzen, molt poligonals, que tenen mides inferiors a una micra o properes a una micra, i que el que fan és que ens dispersen la llum. Llavors, cada cristallet actua de difusor de la llum i per això veiem un vidriat de color blanc. I els vidriats doncs, encara poden tenir més coses, no? Com seria aquest d'aquí, que és una ceràmica també d'Iraq del segle IX, d'una policroma, que a dintre hi ha estany, que es troba en aquests mena de grumolls, però també bombolles, i també fases noves, cristal·lines,
que s'han format durant la cuita per les mateixes matèries primeres que hi havia. La gràcia d'estudiar tots aquests vidriats antics és que donen molta informació, perquè al final és un vidre que està fonent, que està reaccionant amb la pasta i que queda congelat en un determinat procés, per una determinada temperatura, per un determinat procediment del forn. I això ens dona moltes indicacions de procedència amb ceràmiques antigues i de tecnologia de cocció. Llavors, dona molta, molta informació per estudiar, no? Per fer tot aquest estudi de com han evolucionat i com s'han anat traspassant, no? Les tècniques al llarg del temps. Quan ja entrem a dintre de les ceràmiques decorades, llavors tenim el problema de com identifiquem aquests cristalls. Perquè ja hem quedat que són capes molt, molt fines, els cristalls són molt, molt petits i el feix d'electrons d'un microscopi electrònic, doncs al final ja són 2-3 micres, ja són més grans que els propis cristalls que estem veient. No? Llavors sempre tenim que analitzem els cristallets, però tenim analitzant tot el vidriat del costat. No? I no sabíem massa com poder estudiar aquests cristallets. No? Llavors, aquí, doncs, a banda de poder-los estudiar, no? I poder saber com són químicament, també necessitàvem saber que a vegades algun d'aquests cristalls són polimorfs. I químicament, no? Per exemple, veiem aquest cristall té SiO2, però no sabíem si era quars, cristobalita, tridimita, val? És a dir, són diferents fases, estructures del SiO2, que ens indiquen també coses diferents de temperatura. I per tot això doncs, anem sovint al sincrotró, val? A Grenoble o a Alba, no? El sincrotró Alba des del 2013, que és una gran sort, no? Que tinguem aquests equipaments aquí tan a la vora i que ens permeten fer aquest estudi per determinar com són aquests cristallets. Llavors, nosaltres partim de làmines molt finetes, val? O de làmines primes, i aquí tenim el feix, aquí sortiria el feix de raig X, aquí hi ha el detector, aquí hi ha la làmina, i el que fem és bueno, doncs, anar amb raig X obtenint difraccions. La difracció que obtenim és aquesta imatge d'aquí, tot d'anells concèntrics típicament de difracció, no? Llavors el que fem és obtenir, val? El difractograma. I obtenim uns difractogrames molt precisos que ens permeten realment identificar, en aquest cas, doncs, els cristallets de melanotiquita, val? Que és un silicat de plom i ferro, o que creixen al voltant d'uns cristallets d'òxid de ferro. I fent més estudis doncs, sabem que aquesta melanotiquita, per exemple, a 925 graus comença a fondre. Per tant, quan ens trobem ceràmiques que tenen encara aquests cristallets, doncs podem determinar les temperatures a les que estaven coent. Altres fases que podem determinar, bueno, relacionat que han sortit, no? Cobalt, fases de cobalt. En aquest cas, sabem que, clar, antigament no tenien òxids de cobalt i encara estem estudiant amb l'Elisa Bruzzone, que està aquí de Gènova, quins serien els compostos, no, que utilitzaríem inicialment, no, antigament, per fer, per exemple, aquests vidriats amb cobalt. Com a mineral de cobalt és l'arseniur de cobalt, l'escoterudita. És un arseniur i sabem que a partir de 1520 sí que es feien amb uns forns de reverbero, es coïa aquesta escoterudita, es recollia amb una xemeneia plana tot el que era l'arsènic, no? I, per tant, tots els vidres posteriors al 1520 els hi detectem, val? Petites quantitats d'arsènic. En el cas dels vidriats, el que apareix, en aquest cas d'aquí, és un vidriat amb un blau aplicat sota coberta, val? Està aplicat a sota coberta i a sobre hi ha un vidriat transparent, no? Que ha quedat tenyit pel sota coberta, i aquí en el sota coberta veiem tots aquests cristalls de color més blanc que per difracció hem pogut veure que són arseniats de plom. El cobalt difon, perquè és un element que difon moltíssim, val? I per tant el que queda és que l'arseniat, o l'arseniur, bueno, l'arseniat en aquest cas, es combina amb el plom, val? Per formar aquests arseniats. O en aquest cas, d'una altra ceràmica catalana, un plat de la ditada del segle XVII, doncs es veu com el blau l'han aplicat des d'aquí dalt, tot això seria el vidriat, però han aplicat
un vidre blau al damunt, però igualment contenia aquest pigment de cobalt amb arsènic, perquè trobem tots aquests cristallets blancs d'aquí, que són uns cristallets de calci, plom, fòsfor, arsènic, amb una mica de clor, que són d'estructura edifana, que són uns arseniats de tipus amb estructura de petita, però amb arsènic, arseniats, val? I que es formen amb clor, a vegades amb OH, a vegades amb fluor, depenent de la matèria primera. Si mirem els vidriats decorats amb manganès, doncs el que trobem és que en aquest cas es formen a partir, és molt reactiu i a més podem trobar grans del que era el compost original, potser rostit, per tant seria un òxid de manganès, en el qual ha reaccionat amb el vidriat del voltant, es veuen com aquests grans han reaccionat amb el seu voltant, al voltant s'ha format un silicat de manganès, és la braunita, després hi ha al voltant encara uns cristallets més blancs que són de quentrolita, que són uns cristalls de plom, manganès, uns sorosilicats de plom i manganès. Per entendre per què a vegades apareixen uns i a vegades apareixen els altres, també vam tornar al sincrotró, però en aquest cas el que vam fer va ser coure les barreges en el sincrotró, val? I estudiar totes les transformacions des de baixa temperatura fins a alta temperatura. Perquè una de les preguntes que no teníem clares era: els cristalls es formen a l'escalfar o al refredar? No ens quedava clar. Val? Llavors, fent aquestes recreacions, val? I aquests estudis, vam poder veure que realment tots els cristalls i totes les transformacions estaven passant durant l'escalfament. En vermell és que ens quedem a la temperatura de 928 prou d'estona, i durant el refredament, doncs, a vegades recristal·litzen coses que s'havien mig fos, però que ja s'havien començat a formar a baixa temperatura. I podem veure, doncs, aquestes evolucions que tindríem en funció. Llavors, a partir d'aquí podem veure diferents tipus de cristalls que com es formen i d'alguna manera ens fan com de marcadors tecnològics. No? Si n'apareix un o no apareix l'altre, doncs tenim una seqüència de temperatures de com s'han format aquests cristalls. I aquests cristalls, doncs, per exemple, en aquest cas, amb una ceràmica del segle XIV, verda i morada de Barcelona, doncs trobem la bustamita, que si anem a l'anterior, la bustamita la teníem aquí. Per tant, sabem que estava cuita a una bona temperatura, que estaven coent a una temperatura alta. No podien anar més alta perquè, com ha dit Antoni, els vidriats de plom a 1.000 graus comencen a volatilitzar i ja no són aptes. Com vaig de temps? Ja he acabat. Doncs ho deixem aquí. Convido a pujar els conferenciants d'aquesta sessió per obrir el torn de preguntes. Sí, en l'ús dels pigments heu citat el manganès, el cobalt, el coure i l'altre quin era? El ferro. El ferro, exacte. Però ningú ha parlat res del crom, que hi ha alguna cosa indesitjable pel crom? No. Perquè el crom té una varietat de colors enorme. I tant. No, estic d'acord. No hi ha cap problema el crom. Però l'heu fet servir, pregunto. Sí. El crom intentem evitar-lo nosaltres industrialment. Perquè per la toxicitat, suposo, no? Per la toxicitat. Bueno, a part d'això, i el carbonat de bari, etc., hi ha moltes matèries primeres que hem de treballar amb cuidado, però el crom ens porta una casuística de que volatilitza molt i els forns de fibra s'impregnen d'aquesta atmosfera de crom. I llavors, segons quins esmalts cous després, es tenyeixen. O sigui, tu pots fer un rosa de crom fantàstic si poses una peça amb òxid de crom al costat d'un crom. Per volatilització, l'estany forma aquest rosa, però que creativament és molt interessant, però que industrialment és un problema. I una altra cosa que
per la meva experiència, els esmalts de crom són molt opacs. I a mi particularment m'agraden més els esmalts que són transparents, perquè tenen més vida, perquè allà on hi ha més gruix té més intensitat de color, i per mi els esmalts tan opacs s'assemblen més al plàstic que a la ceràmica. Bueno, jo el crom és un material que és un element que l'utilitzo, sobretot amb reducció sol no és massa interessant perquè se'n va a marrons, vull dir, canvia molt el to, però amb oxidant ajuda molt als verds. A mi m'ajuda, doncs, barrejat amb el coure, doncs em dona amb un puntet de coure doncs, un verd herba, un verd càlid, un verd lluminós. Molt poquet, sí. A més, també té un punt de fusió més alt que el coure, el crom. Llavors, això es té que tenir en compte. Bueno, és un element més dels que utilitzem, el crom. El pare havia utilitzat també l'òxid d'urani amb reducció per fer uns grisos que són excepcionals. Amb oxidació donen groc i amb reducció donen un gris, un gris rata, diguem, no? Bueno, i l'antimoni pels grocs, etc. No? Sí. El que passa que ens hem centrat en aquests òxids més populars que són els que venen de la ceràmica tradicional. Sí. I el crom en la ceràmica antiga s'utilitzava més cap a l'Orient, perquè aquí a Termet hi ha una diapositiva que l'he passat molt ràpid, però hi havia uns cristallets i al centre eren uns òxids de crom que ja s'utilitzaven. Però aquí antigament no. O sigui, tradicionalment aquí no. Una pregunta més, Santiago? Pel que fa a la toxicitat, heu esmentat el cas del plom, que no ni pensar-hi, però en canvi l'atmosfera reductora, l'utilització de monòxid de carboni, quines precaucions especials requereixen, el cadmi, en canvi, si dius que encara el feu servir pels vermells, podeu fer algun comentari al respecte? Sí. Bueno, la reducció nosaltres industrialment no la fem servir perquè estem a dintre que ens tancarien, vaja, per la contaminació. La reducció es pot fer servir a nivell creatiu, en poca quantitat, etc. O sigui, la ceràmica alemanya, diguem, a partir del segle XI de gres, es feia servir, a més, el gres a la sal, que consistia, quan el forn estava a partir de 1230 graus, tirar sal a la fogaina, es descomposava el clor sòdic, el clor sortia per la xamaneia i el sodi es barrejava amb el silicat de la pasta i feia el silicat sòdic, que és el vidre. Això també està sense poder-se fer servir. Hi havia una normativa a Portugal que tot el clavegram havia de ser de gres salat. Vull dir, no sé com s'ho fan ara. Bueno, és un molt bon material, El gres salat és preciós. Inclús en els laboratoris era molt apreciat perquè aguanta molt els àcids. I és un material molt bo. Ara els forns tenen que ser només per això, perquè el gres, o sigui, la reacció també es fa amb els rajols que envolten el propi forn, o sigui, queda el forn forrat de vidre, no? Però la reducció en si, jo, per exemple, nosaltres fem una reducció que no és tan forta. O sigui, nosaltres no reduïm amb els cremadors amb flama groga. Nosaltres reduïm amb oxidant, o sigui, el cremador és oxidant, i el que fem amb la reducció és, a dintre la càmera del forn, reduïm escanyant el tiratge. O sigui que els aires secundaris i els del propi cremador entren menys aire, però la flama és blava. I amb això, llavors, el forn comença com una estufa, que comença a vomitar foc. O sigui que per les mirilles i per les finestres de xamaneia s'encén el foc. I s'encén precisament normalment del color que tens, o sigui, hi ha molt olor coure, doncs és un foc verdós. I immediatament aquell monòxid de carbó passa a cremar-se, es crema allà instantani, vull dir, s'encén. El fotut seria que aquella aportació de monòxid entrés al taller i al final quedaríem intoxicats, no? Però no fem grans quantitats i després que no és una reducció, no és una carbonació, per exemple, no és un excés de reducció. Per tancar el tema del gris a la sal,
A mi m'agrada parlar d'una empresa que hauria de ser patrimoni industrial de Catalunya, que era l'empresa Cucurni, que estava a Montmeló, que feia, va fer el pas del refractari al gres i del gres per la indústria ceràmica. I hem de pensar que si a Xina, a partir del segle IX, hi havien porcelanes i gresos, a Europa, a la zona de Koblenz, per culpa del que deia abans de la geologia, comença el gres al segle XII, a Espanya no arriba fins a finals del XIX, principis del XX. I una de les empreses que va treballar amb el gres va ser aquesta empresa Cucurni, perquè va fer tot d'accessoris per la indústria química, perquè el gres és inatacable, no? Molt bona qualitat, el gres. Bé, proposo que tanquem aquesta sessió, donar les gràcies de nou a tots els ponents. Han estat unes xerrades molt boniques i molt interessants. I ara fem una pausa de 15 minuts. Eh? 14. Bé, aquesta tercera sessió d'aquesta jornada està dedicada al vidre en l'àrea de la construcció. I la primera comunicació és a càrrec de Joan Serra i Renom, mestre vitraller de Sabadell, que ens parlarà sobre la confecció i restauració de vitralls. En Joan Serra va començar a aprendre l'ofici de vitraller de forma autodidacta l'any 1977. Després de rebre un bon aprenentatge del mestre vitraller Joan Marí, va acabar de redonir la seva formació durant 2 anys a l'Escola Massana, amb el mestre vitraller Antoni Gómez Sologran. I l'any 1984 va obrir al públic les portes del seu taller, a Sabadell, a l'Art del Vitrall. Amb el temps, el que era, havia de ser un taller de restauració i confecció de nous vitralls ha esdevingut un projecte molt més ampli i ambiciós de recerca sobre el món del vitrall i de treballs de documentació. Entre les seves restauracions en el nostre patrimoni cal destacar una part dels vitralls de la Casa Alló Morera de Barcelona, el paravent d'Alexandre de Riquet, també aquí a Barcelona, la claraboia i altres vitralls de la Casa Arimon de Sabadell, l'envidriat, el passís de llevant del Palau del Güell, d'aquí a Barcelona també, i els vitralls de la façana del Teatre Principal de Terrassa. Com vulgui, Joan. Davant d'aquesta mesura de 10 minuts, he preferit més utilitzar imatges perquè m'han dit que les imatges valen per 1.000 paraules i, per tant, primer passaré un vídeo en el qual doncs, farem el recorregut de la confecció d'un vitrall. Us convidaré a entrar al taller amb dron i en allà, doncs, en 7 minuts, veurem com fem un vitrall. I després, la segona part serà fer un punt molt important del món del vitrall, que és la restauració, és a dir, agafar la peça que ha fet en el passat, el pas del temps ha deteriorat, i que amb la restauració el projectem cap al futur. I farem el seguiment d'una claraboia, en aquest cas concret de la claraboia de Sabadell, una casa amb una de reforma modernista que vam poder doncs, realitzar i que m'agradarà poder-vos ensenyar. Benvinguts al taller. Ara us ensenyarem com fem un vitrall.
hores de doble tall que ens treuen el gruix del nervi del plom, com diuen. Me les va fer un ferrer de fer carrer hospital. Va dir que el seu avi em va dir que no trobava el feix de tenir una petita llengua. Vam tallar vidre, però en realitat veieu que no tallem res. No? Tenim tota la superfície i la, el vidre com a material que té comportament líquid també, doncs podem inscriure la superfície separada de la manera. Si m'hi posareu molt més bé, que res, perquè vam tallar vidre, però en realitat molt tallem. Ara ja vindria l'apartat de pintat amb esmalts i grisalles. Amb les peces que han d'anar pintades. Hi tenim el Josep, que és el pintor del taller. Primer fa uns perfilats amb grisalles i després fa unes veladures per donar la forma i el volum en aquesta fulla. Ara ens anem al forn, buscant un aïllant entre el ferro i el vidre, doncs, sobre, treballem a uns 630 graus. Mentrestant, es va coent ja la peça, ja vam estirar l'on. Passem el plom per la màquina i anirem aconseguint el gruix que necessitem en cada cas. Ara ja l'estirem i ja passarem al que és l'emplomat. Fem totes les peces sobre el cartró, indica el desarrotllo, però tal que no, un cop ja el tenim, ja es podem separar tots els vidres de sobre la peça, sobre el desarrotllo, i així ja podem anar col·locant cada peça voltada de plom al plom, amb una forma d'arc, amb una canala per a banda, i amb això anem vestint els contorns de les peces. La ductilitat del plom ens permet fer aquest treball de plom. Ja veieu, amb molt poques eines. És un ofici que realment necessita poques eines. I curiosament, fora de l'electricitat i algun element més, però l'aleta per el vidre i això, doncs estem treballant molt com fa mil anys. No? Ja tenim les peces que hem pintat, ja les tenim cuites al forn i per tant ja la part de pintura, d'esmalt, de grisall, ja que ben agafada el vidre. I ara ja un cop tenim el vitrall emplomat, ja el tanquem. Fem un contorn també de plom. Detalls, no pas. Ben ajustades, ja podem començar a treballar sobre el plom per poder passar a la fase del soldat. En una de les cares deixem les ales del plom per ja deixar-ho de preparar. A pensar que el vitrall és un element arquitectònic que ha d'esquivar el pas d'aigua, llum, aigua, tal hem de fer més. Ara que bé, es poden escalfar i poden amassillar les dues cares, però anava amb un reforç complementar d'un dia. Estany, com que ponen la llibertat més baix que el plom, no ens donen cuidar, sense cremar el plom. Ara li donarem la volta, com una mica de trampa. Després veieu aquesta cara d'aquí, encara que no hem de deixar les ales, que esperem que hem filmat, que tot ara té, per estar en el mar. El mar es preparà de diverses maneres, seria Blanc d'Espanya, Oliva Ginosa i Sacant,
doncs, amb això doncs, ja reomplim tot l'espai que ha quedat, que queda avui que entre el vidre. Serradures, que és el llum que podem netejar això, que és incongruents i altres històries, que hi ha unes marranades de punt. I amb les serradures que és el llum que hi ha de netejar el llum. Deixem-ho. Ara hi ha el procés final de brunyit. I després aquí, en vez del sistema tradicional de reforços, el que fem és fer-se el llum vidre, les icones, això, podem agafar. Bueno, molt bé. Doncs bé, un cop vist aquesta fase, que és la bàsica, evidentment això és l'ofici, doncs m'agradaria ara parlar de lo que és la restauració. Com has dit abans, farem una passejada per la restauració de la Clara Boia, una mitja esfera de la casa Arimon de Sabadell, que va tenir una reforma a principis de segle, realitzada per Josep Renom amb un estil modernista. Van haver-hi molts vitralls i aquí repassarem la restauració de la Clara Boia. No? Albert. Bé, aquí, tal com ens vam trobar la Clara Boia, doncs realment estava lamentable. Faltaven quatre closques d'aquestes, això era la franja inferior de la Clara Boia. I aquí doncs, ja tenim tots els treballs que hem de fer per quan comencem una restauració, que és, en fi, 10.000 anotacions perquè no se'ns escapi res i perquè ens puguin servir de guia de tot allò que hem d'anar fent durant la restauració. Aquí ja tenim tot el patronatge de les quatre peces que faltaven, grans. Doncs vam poder fer el patronatge a partir de les que ja hi havia i aquí ja tenim els patrons a punt per començar a tallar el vidre. Amb aquesta Clara Boia vam fer servir una trentena llarga de vidres de 5 països diferents. Vam trigar 2 anys per poder fer la paleta de colors per deixar exactament la reproducció idèntica a l'original. No? I aquí doncs, ja estem tallant el vidre. Les peces que s'havien d'esmaltar doncs, ja passades al forn. I aquí ja comencem el procés d'emplomat, que és el que hem vist abans. I aquí ja pràcticament tenim la peça. I després, com que era mitja esfera, les closques aquestes, aquests plafons de vitrall, havien d'anar corbades. No? Pues la feina va ser trobar la manera com havíem de fer les cintres, la còncava i convexa, per poder doblar. I vaig trigar un temps, però al final un dia, en fi, allò que a mitjanit et despertes i surt el que has de fer. No? I l'any demà sí, vaig anar allà i en un parell de dies vaig trobar totes les mesures que necessitava per poder fer les cintres. I aquí doncs, és tal com les vaig anar construint. I aquí ja tenim les peces. Un cop les teníem acabades, com un llençol, les deixàvem anar a sobre, només soldàvem per una banda perquè l'altra banda pogués donar-se i pogués seguir així la curvatura. I després ja podíem començar a soldar. No? Pues aquí ja estem emmassillant. I després aquests vitralls n'hi havia que anaven... Bueno, també vam trobar els reforços, molt dels reforços es havien oxidat i vam haver que canviar els que faltaven fer-los nous i els altres doncs, vam haver que... que les parts oxidades, doncs, canviar-les. I després, els vitralls de la casa Arimon, tots anaven daurats. Els de l'escala anaven daurats amb full d'or, que no són aquests, i es van restaurar així, amb full d'or, i aquests anaven pintats. I, per tant, doncs, és el que vam fer. Vam daurar tot el plom. I després, aquí hi ha doncs, la peça que culmina la cúpula, que és la peça central, com la vam estar restaurant, amb els vidres trencats, vam treballar doncs, això que us deia, amb els vidres que vam poder trobar, vam tindre la sort de poder tindre i vam fer reproduccions o restauracions molt clavades. No? D'aquí un dels plafons de la segona corona, treballant doncs, totes aquelles parts que la restauració demanava que s'anés intervinguent, que pràcticament era molt general. I aquí ja tenim la peça boia i acabada, amb els reforços que ens ajuden a fer la curvatura. I aquí tenim un abans i després, una peça abans de començar a restaurar i l'altra ja un cop restaurada. No? I
aquí ha un cop restaurat tots els plafons a l'hora de la col·locació, no? I aquí vam començar doncs, ja a col·locar els vitralls i aquí doncs, tenim la cúpula ja bo i acabada. I aquest és aquest recorregut que es té que fer, que realment amb cada restauració demana un planteig determinat, però que així amb passos generals doncs, vindrien a ser aquests que hem vist ara. I bé, res més. Això és tot el que us volia explicar. Moltes gràcies, Joan. Bé, la següent comunicació és a càrrec de Laia Morató i Alvarado, del Departament d'Arts Visuals i Disseny de la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona, que ens parlarà sobre el vidre en l'art contemporani. Gràcies. Laia Morató és una artista pluridisciplinària, independent i col·laboradora del grup IMARTE de la Universitat de Barcelona. Va iniciar-se en la fotografia a l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya i va formar-se en escultura en vidre a la Fundació Centre del Vidre de Barcelona i a la Facultat de Belles Arts també de Barcelona. Ha rebut diferents beques de producció artística, com la beca predoctoral del Ministeri d'Educació i Formació, la residència d'encontre de les arts del Mediterrani a Tunísia, la residència Casa Bath a l'Argentina i la residència Viu Foto amb l'intercanvi de Reconvert i amb el suport de l'Institut Ramon Llull. La seva temàtica es centra en la trobada amb l'altre, des del sentit de l'amenaça o l'efecte que ens provoca, les relacions socials de la proximitat i la recerca de genealogies que permeten entendre millor el nostre present social. Davant. Doncs moltes gràcies. No intentarem avui resumir què és l'art contemporani perquè no hi hauria un consens, però jo me n'aniria contenta de fer l'apunt de que no es confongui amb allò coetani. És a dir, l'art contemporani no té per què ser l'art actual. Si jo faig un quadre impressionista, queda clar que això no serà art contemporani i és fàcil d'entendre. Dit això, no li dono un valor positiu ni negatiu a l'art contemporani, perquè alguna gent surt corrents i altres doncs, ens l'estimem, no?, des de l'afecte. Molts artistes contemporanis s'han vist atrets pel vidre, ja sigui Robert Smithson, Ai Weiwei, Kossuth, però moltes vegades és més la seducció del material. He de dir que els artistes contemporanis no toquen tant com els artesans. Jo perquè tinc una mica de poliamor entre l'art i l'artesania. Aquest apunt que volia fer, com definiríem en aquesta ponència què és l'art contemporani, i perdoneu que me'n vagi una mica enrere, podríem dir el que no és. No? I el que no és, és, com el 18, un art que representa i que narra. Vale? Aquest art és molt narratiu i a més està fent una representació. Vale? És un art alliçonador, etc. Un avantatge que té aquest art és que s'entén. És a dir, trobem un mètode i busquem. Aquesta noia no podem dir si està trista o està contenta perquè no hi ha tensió muscular, però podem dir que és jove perquè té les galtes rosades, podem dir que va poc abrigada perquè té un pit en l'aire i podem dir que té les mans agafant la roba com si fos un nadó. I a partir d'aquí, amb els referents culturals de l'època, deduirem que és una obra que relaciona un càntir trencat amb la pèrdua de la virginitat. És per demanar a les noies que no surtin tard. Bé, tot això és el que no tindrem amb l'art contemporani, perquè l'art contemporani el que fa justament és criticar la representació. Després de les guerres ja no ens serveixen les representacions que es fan. I direu que això ho han fet les avantguardes, però en l'art contemporani la crítica és molt més acusada. Sorprèn que en els mateixos anys de la noia del càntir a Japó s'està fent això. Per mi aquesta obra és també del 18, però és més contemporània. Per què? Doncs perquè aquests panells de gel representen també un gel esquerdat, per tant sí que representen, però el pintor les utilitza per refrescar
refrescar una sala de te on fa calor. Per tant, no intenta representar la calor, sinó que el que intenta és generar una acció, vale? I qüestionar-se. Fa calor, vols dir? Tot és subjectiu, no? Bueno, ara sí que m'entorno el vidre. I vaig una mica més ràpid. Tots coneixem els vitralls com sí que són narratius perquè expliquen històries. Són com petits còmics. Ens representen coses. Si veiem l'evolució, veiem que hi ha canvis, sobretot formals. Les formes estan canviant. Desapareixen molts emplomats. Quan? Quan es descobreixen les coles ultraviolades, que s'accionen a mover, i els emplomats es consideren com una nosa visual. Però què fan els pintors contemporanis? Recuperen el que semblava un defecte i li donen força com a dibuix. Per mi, un vitrall plenament contemporani, agradi més o agradi menys. Si la finestra era l'entrada per on havia de venir Déu a les esglésies, el que fa aquest artista que és accionar alguna cosa, fer recerca i dir, mireu, aquí el que hi ha és destrucció, en aquesta església el que ha entrat no és només Déu, és una bomba. I així ho assenyala amb aquest forat. I veiem la deriva amb la que segueix la contemporaneïtat, en què hi ha emplomats, segurament encintats, amb tècniques Tiffany, però comencen a qüestionar els espais i utilitzar les tècniques amb molta experimentació. I, sobretot, transformar espais. Vale? Estan molt atents als espais. Jo, quan he entrat, doncs el primer que he vist, aquestes cadires tenen una tauleta, però per dretans. Alguna té per esquerrans. Doncs el que fan és fer crítica també dels espais. Bé, i quins són els espais on es mostren els artistes contemporanis? A les galeries, als museus. Aquesta és una peça objectual, però mica en mica l'art contemporani deixa de ser objecte perquè necessita relacionar-se amb l'espai que hi ha al voltant. I un tercer espai, que deixo molt interrogant, la ciència. Ho dic així, m'interrogant, la ciència. Aquest és Tomás Sarraceno, de vegades inclou vidre bufat en les seves escultures i ell és un obsès de les aranyes. ¿Vale? Llavors, col·labora amb alguns grups de recerca, alguna cosa que els artistes doncs, trobem a faltar que hi hagin aquestes col·laboracions. Bé, i ara, com anem de temps? Anem bé? Estem... És que trobo assedegada ja. Vaig a relaxar una miqueta perquè crec que hem dit ja alguna cosa important. Seguim. Per què utilitzen el vidre els artistes contemporanis? Perquè els d'abans ja ho sabem, que tenen un gran efecte al material. I ens preguntem si el material significa, és a dir, quins significats té el vidre per la gent. Normalment em contesten, doncs, com a contenidor, com a referència de l'espai domèstic i, sobretot, per la fragilitat. Però hem vist que el vidre sedueix i, per tant, molts artistes també utilitzen una autorreferència al vidre. D'acord? Això també anirà sortint. Si comencem aquí amb Le Grand Vert, veiem que a Duchamp se li trenca per accident un vidre i decideix no reparar-lo. Diu, carai, això em pot anar bé per l'obra. També veiem que el vidre aquí el que fa és que integra l'espectador, cosa molt pròpia i que anticipa l'art contemporani. I en l'arquitectura? En l'arquitectura el vidre serveix per dinamitar aquell mur que entorpia a l'horitzó. No? No interrompem l'horitzó. Després la casa va tenir els seus problemes, ja ho sabeu. I els artistes de proximitat, què els interessa? Doncs mireu, a l'habitació Les Desateses els interessa aquells productes que tenen els vidriers que els hi sobren mentre treballen. O els interessa la mutabilitat del material, no? Què li passa quan escalfem un vidre pla, el termoformem? Aquesta transformació del material. Autorreferències, que dèiem. És un vidre que parla de si mateix, perquè conté sorra.
I ja ens han explicat molt bé abans que el vidre prové de la sorra. En relació amb l'espai, les cortines formen part de la peça. És una posta de sol, és la sorra i és la terra de Texas on s'excava per treure el petroli. Per tant, comencem a observar que les temàtiques es relacionen amb els entorns. Tot i així, segueixen havent-hi doncs, peces amb una certa narrativa. Tots podem entendre que aquesta sorra, que no s'acaba de trinxar, ja no queda temps, potser és el que estan pensant. Molt interessant, Walid Beshti també, potser molt conceptual encara, però veieu com critica el capitalisme, que per abans ha sortit tot el tema dels enviaments, i ella es dedica a enviar vidre amb caixa sense protegir, ¿vale? perquè es vegi tot el que passa en el procés i totes les traces i tots els cops i la violència d'aquests viatges. Sílvia Levenson, de nou trobem una crítica. No sé si s'acaba de llegir les rajoles de casa fetes amb vidres opacs, ja serigrafiat, Prozac, Xeroxat, Tabor, jo no em conec molt bé, però diria acabada la sobremedicació. Veieu que de vegades sí que una certa narrativa hi és, però sempre molt vinculada a l'observació de l'organització social. I Welcome to Europe, una barqueta amb uns rems de vidre, aprofitant el significat de la fragilitat que dèiem. Estan fets amb vidre colat. Faig aquest apunt perquè tenim molt pocs artistes que treballin aquesta tècnica. Potser no és tan vistosa com el vidre bufat. Ja són poquets tallers que la fem. Bé, i amb aquesta acabarem. És una peça de Lara Fluxà, en col·laboració de Collado, que ha estat ara a la Bienal de Venècia. I és tot un sistema de tubs que contenen com tres líquids. Una és una mena de sabó o llet, ¿vale? És que la temàtica a la Bienal d'aquest any era de Milk of Dreams, que es podria traduir més com la mel dels somnis. L'altra és, com veieu, els tubs negres que fan referència al petroli, per tant, a la contaminació, i després hi ha uns vidres que tenen com un llim verd. De fet, es titula llim. I aquesta aigua que veieu és la mateixa del canal de Venècia, és a dir, el que ha intentat és generar com una mena d'ésser viu pel qual transiten, no?, per tots aquests intestins i òrgans, estan transitant les aigües de Venècia. Per tant, ens dona molta informació també doncs, d'aquesta ciutat que està gentrificada, on tots els artistes, evidentment, volem anar a veure art, però que s'acumulen doncs, vaixells, creuers, etc. i són aigües doncs, que s'embruten. Si vaig molt ràpid, tiro enrere. Doncs vinga, ja estem, gràcies. Moltes gràcies, Laia. I bé, anem a la darrera ja de les comunicacions, a càrrec de Francesc Arbós i Bellapart, president de la Bellapart Group, que ens parlarà de l'ús estructural del vidre. Francesc Arbós i Bellapart és enginyer estructural, president del grup Bellapart, una empresa de Garrotxa dedicada al disseny, enginyeria, assajos, construcció i muntatge d'estructures i façanes de vidre. El president de l'empresa es remunta l'any 1939, quan el seu avi, Joan Bellapart i Vidal, va iniciar un petit taller mecànic a Olot per la fabricació i reparació de màquines per a la indústria tèxtil. Actualment, l'empresa està portant els projectes més innovadors d'arquitectes de prestigi mundial i el Bellapart Group ofereix solucions per transformar la intenció arquitectònica en una construcció a la vegada fiable i eficient. Gràcies per la presentació. Bona nit. Bona nit a tothom. Gràcies a la Societat Catalana de Química per convidar-me i en especial la doctora Judit Molera per pensar en mi, per poder participar en aquestes ponències. El subtítol de l'ús estructural del vidre són aquestes tres paraules. Al mig hi ha innovació i m'agradaria que les que estan abans i després fessin de parèntesi. És a dir, el nostre parèntesi
per innovar és coneixement per un costat i seguretat per l'altre. Volem fer estructures de vidre i ens, com que el vidre és un negoci tan antic com hem vist avui, no? Que potser el van sintetitzar fa 5.000 anys o quan sigui, em preguntava, i l'ús estructural del vidre no pot ser molt recent, perquè amb un negoci tan antic segur que algú ha fet alguna cosa. Jo no tinc una resposta absoluta, però almenys vaig trobar aquest referent de fa 200 anys, no? Que és aquest edifici del Palm House, aquí dintre hi ha palmeres, i això està en els Kew Gardens de Londres. No? Referent a aquest edifici, a l'enciclopèdia aquesta de les cabanyes i les granges, això, de Cottage Farm and Villa, del 1832, descrivint aquest edifici que veieu a l'esquerra, diu que causava molta ansietat veure com el ferro que acabaven d'instal·lar amb la més lleugera brisa es posava a bellugar-se des de la base fins al cim. És a dir, l'estructura de ferro colat no aguantava, no servia com a element estructural. Qui la va convertir en una closca amb la rigidesa adequada i amb la resistència adequada per fer les funcions d'edifici que encara existeix i encara funciona? El vidre. Peces de vidre enganxats amb masilla sobre el ferro estructural. No? A la dreta, doncs, 200 anys més tard, no? amb un disseny del Thomas Heatherwick, que és un dissenyador que és conegut per haver dissenyat la torxa olímpica de Londres i els nous autobusos i un pont que es plega com si fos un 100 peus i moltíssimes altres coses estranyes, va voler dissenyar per les destil·leries de la Ginebra Bombay Sapphire una espècie d'alambics en el que fossin hivernacles, un que contenia les plantes de tropicals que utilitzen per donar gust, per donar aroma a l'alcohol, i l'altre, hivernacles per a les plantes mediterrànies, que també utilitzen per aromatitzar l'alcohol. Aquí, seguint la mateixa tecnologia que fa 200 anys, teníem uns perfils de acer inoxidable que per si mateixos no eren estables, i l'estabilitat i la resistència la van donar els vidres. Tot això passa amb el que jo m'agrada batejar com gràcies a l'enginyeria total, diguéssim. No? Què és l'enginyeria total? Doncs l'enginyeria que nosaltres coneixem, el que ens arriba, no? És l'enginyeria conceptual i l'enginyeria, diguéssim, de disseny, que molt meritòria i molt creativa, però que és com la punta d'un iceberg. Allà hi ha les pinzellades de com es pot resoldre una cosa, la que sigui, no? En el nostre cas, una construcció. Quan nosaltres vam rebre aquest projecte, l'enginyeria que l'havia fet un gran grup mundial ens va arribar i ens van dir, hem dissenyat això, però hi ha 1.300 punts d'ancoratge, de la manera que ho hem previst, que no resisteixen encara. Per tant, s'ha d'acabar de fer funcionar això. No? Aquesta part d'acabar-ho de fer funcionar, que és el que en dic enginyeria total, no es coneix, és molt amagada i requereix un immens esforç d'experimentació i de descoberta i d'insistència. No? Aquí només unes petites fotografies de com dissenyàvem les sabates d'alumini que agafaven els vidres d'aquest edifici que acabeu de veure, que no estaven tallats a escaire, estaven xamfrenats, i a més estaven connectats amb l'estructura d'acer inoxidable a través d'una resina que havia de tenir una determinada rigidesa, però ni més, perquè si no haguessin pogut resistir la càrrega, ni menys, perquè si no haguessin pogut fer estable l'edifici. Ja no us dic com s'ha de dissenyar el muntatge de tot això. Amb 15 metres d'alçada tenim 8 mil·límetres de tolerància. No podem passar-nos d'això. I llavors hem de portar uns vidres que tenen una forma geomètrica no fabricable, que els hem dissenyat a la forma cilíndrica més propera a la forma final i que mitjançant un forn in situ reblandim l'intercalari del vidre laminat de tal manera que el puguem forçar en la posició final, fent-lo recolzar sobre aquestes resines, diguéssim, que no poden estar
a totes les temperatures. Per tant, havíem de cobrir tot l'escenari de l'obra i calefactar-lo perquè poguéssim treballar en un rang de temperatures que fossin aptes per a la resina. Bueno, tot això, doncs, ja veieu, vestides a dintre, vestides a fora, precisió i gent penjada, mirant de seguir totes les normes de seguretat perquè ningú prengui mal. Aquest és el resultat, diguéssim, no? La tecnologia del vidre estructural ja existia, el que passa que aquí, diguéssim, ens ho posem difícil. És a dir, no cal ser músic per saber que un acordeón es plega i el disseny era completament com un acordeón, no? I per acabar d'adobar van dir, va, la farem al mig d'un riu, no? Llavors això està al mig d'un riu preciós i l'aigua pot pujar un metro i mig de nivell i no ha d'entrar ni ha de tombar l'estructura. Acabes de parlar dels adhesius acrílics que es curen amb radiació ultraviolada. Doncs bé, aquesta va ser la tecnologia que vam fer servir en aquesta entrada d'un hotel super, super, super clàssic que el Richard Rogers, l'arquitecte que ha mort aquest any, precisament, li va voler donar un aire supertecnològic i que inspirat en un Bentley. No? O sigui, no és casualitat que hi hagi un Bentley aparcat aquí a l'entrada de l'hotel, no? Perquè aquest va ser un referent del disseny, diguéssim. No? Per tant, aquí veieu les vigues que són de fibra de carboni, no? I a sobre veieu uns grans vidres que només estan suportats per quatre punts, i com que estan suportats només per quatre punts, havien de tenir una altíssima rigidesa. Llavors, una manera de aconseguir la rigidesa, doncs, és fer un panell compòsit amb un niu d'abella interior. Això és el que han fet l'aeronàutica durant 100 anys, pràcticament, hores d'ara. No? Jo crec que tots els maleteros aquests on te deixem les maletes doncs estan fets de compòsits, no? De nòmex o amb nius d'abella per donar rigidesa. Doncs nosaltres vam agafar un niu d'abella d'alumini microperforat i el vam encolar a les dues cares d'un vidre. Bueno, tot això aviat és dit, vam tardar un any a descobrir com ho fèiem, això. Perquè no tingués bombolles, perquè tingués la resistència, perquè no es tornés groc, etc etc. I aquí veieu la sala blanca que vam dissenyar i el procés que vam haver de seguir. Una puntualització que m'agradaria fer és en quant a la grandària dels vidres. Hem passat aquests 20 anys, diguéssim, del 2010 al 2020, que han sigut de crescuda, diguéssim, no? De creixement. No? No sé què passarà a partir d'ara. I una manera de veure el creixement aquest ha estat amb la grandària dels vidres disponibles per construcció. No? El més gran, quan vaig començar a treballar, el més gran era el tamany Jumbo, que es referia al Boeing 747, no? Que l'anomenàvem Jumbo, perquè era l'avió més gran del mercat, però el vidre més gran del mercat feia 6 metres per 3,20. Aquestes portes correderes que veieu aquí són les portes de la botiga d'Apple a Los Angeles i fan 10 metres d'alçada per 3,20 d'amplada. Pesen unes 6 tonelades, diguéssim. No? Corren molt fines sobre un mecanisme i, a més, està pensat perquè resisteixi terratrèmols. Los Angeles està sobre la falla de Sant Andrés, no? I és un dels requisits fonamentals del projecte. Però fixeu-vos que la placa més gran que es fabrica a Europa ara és 22 per 3,5. I aquesta placa de vidre es fabrica amb vidres templats o termoendurits, o sigui, tractats tèrmicament, serigrafiats, amb capes minces de control solar, corbats, laminats, és a dir, amb tota la manufactura possible, amb 22 metres per 3,5. Fa poc vaig llegir amb un LinkedIn que uns xinesos havien fet 24 per 3,5. O sigui que potser ja ens quedem curts. Una menció especial a la simulació numèrica, diguéssim. Nosaltres, sense la simulació numèrica, bueno, doncs ens hauria costat molt poder concebir i assegurar, evitant molts assajos, no? que els dissenys van a funcionar. És una arma de doble fil, qui hi hagi treballat sap que això és perillós, diguéssim, perquè l'ordinador sempre respon en colors, sempre fa goig i sembla que sigui veritat. És molt difícil que sigui veritat, s'ha d'anar molt al cas, no elimina l'experimentació, ni molt menys, cal experimentació per validar-ho i també cal saber el resultat abans de començar a fer models,
Què vol dir saber el resultat? Doncs, home, conèixer el fenomen físic, simplificar-lo molt, calcular-lo a mà i tenir un ordre de magnitud. Si les modelitzacions no s'acosten a l'ordre de magnitud, ens hem equivocat, diguéssim. Ara bé, tinguent en compte aquestes coses, la simulació ens permet respondre a fenòmens físics complexos, com és la deformació d'un vidre laminat amb un intercalari viscoelàstic, que la seva deformació varia amb el temps i depèn de la temperatura, de la velocitat de la càrrega, etc. Aquí, per exemple, veieu les portes de l'Apple de Los Angeles en flexió, no? amb una càrrega de vent simulada. No? I a mà esquerra veieu un hivernacle complet de les destil·leries de Bombay Safir. Bueno, finalment, això es pot anar complicant tant com es vulgui, i entrem en el món de les estructures dinàmiques. No? Això torna a ser un hivernacle, i aquest hivernacle, en lloc de ser estàtic, doncs és dinàmic, és com una gran flor que té uns pètals que fan 15 metres, o sigui, el total de l'alçada de l'edifici són 20, i aquests pètals s'obren amb pistons hidràulics gegants que poden, es pot decidir, es poden programar i decidir quin grau d'obertura s'han de tenir i quin no s'han de tenir, i l'estanqueïtat es aconsegueix amb juntes pneumàtiques inflables. I ara em permetreu que passem a una part fosca, no? O sigui, tot té cara i la creu, no? I això no té gens de glamour, però també són reptes que els clients ens posen, no? És a dir, aquí veieu unes fotografies reals d'atacs vandàlics a botigues que resulten en grans pèrdues per a les companyies que han apostat per tenir aparadors molt i molt i molt transparents, no? Llavors, el tema és dir, podem dissenyar aparadors i portes molt i molt transparents, garantitzant que com a mínim necessitin 5 minuts per entrar, que és el temps que la policia ja no té excusa per arribar, diguéssim. Doncs això, que sembla una cosa senzilla, bueno, això només és l'assaig amb el vidre, no? Això són gent entrenada en un laboratori britànic, diguéssim, que tenen uns procediments molt estrictes. Aquesta gent no fa més que aixafar coses. En saben molt, eh? I van cronometrats, perquè és dir, ells el que volen és que no passis el test, diguéssim. Ells volen que... El mateix llavors es fa amb el marc metàl·lic. És dir, el que no ens n'hem sortit és de fer-ho sense marc metàl·lic, això. Però això és poc greu. El més greu és quan hi ha atemptats, no? Llavors aquí veureu, això és amb unes instal·lacions, això no us puc donar dades concretes, ho tinc prohibit, però això és una instal·lació militar britànica, i al vídeo de dalt, si us hi fixeu bé, veureu l'ona de xoc d'una explosió com arriba en una façana que està feta tota de vidre amb alguns petits elements metàl·lics. I ara baix és el mateix vist des de dintre. No sé si l'he engegat. No? Perdoneu, no. Un altre, ara hauria d'anar al de sota. L'objectiu era que no cap trosset de vidre sortís del vidre i que, per tant, les persones de dintre de l'edifici no prenguessin cap mal. Hi ha multitud d'exemples arreu del món on el vidre s'ha utilitzat d'una manera, diguem, estructural i, per tant, aportant resistència, redundància i estabilitat en els edificis. I això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció. Bé, la resta de ponència del pujar, sisplau, per prendre les preguntes al públic. A part de les cadires, m'he fixat que heu posat a les gerres de vidre. Gràcies.
Alguna pregunta per fer? Heu resistit fins aquí, és mèrit, eh? Sí, l'explosió final. I l'explosió final. Ja acabat, ja. Bé, en tot cas, sí que volia fer una pregunta, en principi, pel Joan, però igual, per l'altra gent. Quan es fa la restauració d'un vitrall, quin paper té, diguem, la documentació que hi ha al respecte? Vull dir, en vitralls que, per exemple, costa molt de restaurar perquè estan molt malmesos i n'hi ha poca documentació, aleshores, el procés, com ho feu? Perquè, clar, deu ser molt difícil, no? Deu ser complicat, penso jo. Bueno, la documentació, una seria la diguem, històrica, no? Que després això ja hi ha qui s'hi dedica, i doncs seria anar a les fonts, i l'altra la seria la pròpia de restauració, la material, que és que el mateix vitrall t'ha de dir el què, no? Vull dir, és a partir del que et quedi del vitrall original que tu pots començar a treballar doncs, la recerca del vidre, el tipus de plom, el tractament que ha rebut, i per tant és a través d'aquest treball inicial que ha de ser de la pròpia peça, de lo que quedi, que tu has de poder reconstruir amb la màxima fidelitat possible el vitrall per fer una restauració que respongui al que es pretén, que és retornar aquella peça a l'origen, no? Amb la mesura en què es pugui fer. Gasoil i el xoc dels avions, no? I això va provocar unes temperatures elevadíssimes, no? Que el problema és que va enfondre l'estructura de ferro, no? I els vidres no es fonen? No es tornen a estovar suficientment com perquè tu... Bueno, no podem comparar aquesta explosió que acabem de veure amb l'exemple que acabes de posar. A part, hi ha molts dubtes, no? Respecte a l'origen d'aquests xocs d'avions. Em sembla que hi ha una web, no? Perquè l'Associació d'Enginyers d'Estats Units i d'Arquitectes, que a l'època, jo recordo, perquè viatjava bastant a Nova York per feina, en aquella època, havien pagat un anunci a Times Square amb unes lletres d'aquestes lluminoses que deien: senyors del govern, digueu com ha caigut l'edifici 7, que era el del costat, no? Perquè ells tenien clar que no era degut els xocs dels avions ni el que havia passat. O sigui, els enginyers i els arquitectes d'Estats Units ja saben què és el que va fer caure un edifici d'una manera o d'una altra, això ho saben perfectament bé, i per tant sempre han qüestionat això. Bueno, aquest és un parèntesis, diguéssim, al respecte. Però no, nosaltres imaginem-nos un incendi, no? No hauríem pas d'anar massa lluny, no? A Madrid n'hi va haver un, no? Com es deia? La torre aquesta. Sí, les torres de la... Hi va haver una torre que acabaven de renovar, sí. Acabaven de renovar la façana, i no, ara no em ve el nom, perdoneu, i hi va haver un incendi. No? Era una façana d'alumini que sostenia vidres... L'alumini va fondre immediatament, com es cremava com el paper, no? I llavors el vidre cau, es trenca, però com que són laminars no es disgrega, cosa que és més perillós, perquè llavors surt tot el vidre, tota la massa de vidre cau i pot fer molt de mal. Sí. Per tant, a davant d'un incendi el problema principal no és el vidre, davant d'un incendi el problema principal és l'estructura. No? Si són estructures lleugeres d'alumini, per descomptat res, no pots fer-hi res, i estructura metàl·lica ha de tenir una certa massa i a més està molt ben ignifugada per mantenir l'estabilitat, no? Potser la fusta, diria, és molt més noble en aquest sentit, perquè com que ja es dimensiona amb seccions més grans, no? Doncs es va socarrimant, no? El nucli interior ja està dissenyat perquè resisteixi per ell sol, però tot el socarrim exterior fa d'aïllant el foc que intervé i manté molt l'estabilitat geomètrica. Per tant, això fa que no hi hagi, diguéssim, desestabilitzacions que facin tombar. Sí, per tant, dependria molt més de quin és el suport del vidre que no del vidre mateix. Sí. En aquestes superfícies tan grans que heu instal·lat, corbes o rectes d'aquestes dimensions, a més de l'estructura en si de la peça, hi jugueu també amb la composició del vidre?
Esclar, esclar, sí, sí. Sí, sí. De fet, bueno, ara treballem vidres laminats pràcticament sempre. Sí. No, no tenir un vidre laminat és molt, molt estrany. A vegades sí, quan tens vidres aïllants, pots tenir un component que només sigui un vidre que no sigui laminat. No? I també treballem en vidres tractats tèrmicament, és a dir, que siguin templats o termodurits, no? Estan precomprimits tèrmicament perquè siguin més resistents. No? Per exemple, aquestes portes correderes és un laminat de 5 components de 10 mil·límetres, per tant, fan 5 centímetres de gruix els vidres, per posar un exemple. Una pregunta, no sé si és molt adient, però el concepte de tensigritat, sí, de distribució de les tensions, sí, en quin sentit ho està en compte en tota l'estructura? Deixant estar el concepte filosòfic que ha aparegut després, tensegritat ve d'integritat tensional, tension integrity. T'has d'imaginar que estàs en un mar de tensió, no? O sigui, en un mar que tot estira i que hi ha illes a compressió, diguéssim, no? Això seria aquest el concepte. De fet, tenim, per donar-vos una referència d'una tensegritat construïda per nosaltres, és la de l'hotel Hesperia, que està a l'Hospitalet, aquell que té una cúpula a dalt, com, sí? Que també la vam fer nosaltres, doncs a l'Atri, si vosaltres algun dia aneu a l'Atri a visitar-lo, com que es pot entrar perquè és un hotel, veureu una tensegritat, veureu que hi ha elements comprimits, no? Que estan connectats, interconnectats per elements que estan traccionats, diguéssim, no? I aquests elements comprimits floten. Floten perquè estan aguantats pels elements traccionats, diguéssim, no? Llavors aquestes estructures permeten uns grans desplaçaments mantinguent l'estabilitat, perquè malgrat es desplacin, nosaltres ja hem pretensat els tirants de tal manera que, encara que perdin tensió, no quedin mai comprimits. No? O sigui, el secret és pretensar els elements traccionats perquè mai puguin entrar en compressió. Aquest és una mica el concepte. No sé, és difícil d'explicar sense imatges, més a més. Jo volia fer una pregunta sobre l'art contemporani. Podríem dir que l'art contemporani té una transversalitat visual i una transversalitat conceptual? Què vols dir amb transversalitat visual? Per exemple, amb les imatges que has passat, sí, per exemple, concretament la de la Biennale, sí, doncs he trobat que total, era conceptual allò. O sigui, jo no hi he força. Vist conceptual totalment. I després hi ha altres que són visual, és visual. O sigui, no sé si hi ha un més relat... Més formals, vols dir. Sí, però hi ha aquest art que està fet doncs, per impacte visual. Vull dir que no vol dir res, allò. Només és una cosa que cada persona en treu la que vol. Té cap punt lliure d'interpretació, sí. No? Sí, sí, jo no, crec. És una pregunta. Sí, totalment. O sigui, justament... El que dèiem és això, que l'art contemporani no és alliçonador com el barroc, no? que li donen aquests consells a les noies, sinó que justament no creu en les veritats absolutes i normalment deixa preguntes obertes. No tot, n'hi ha que són reivindicatius i molt discursius i t'entaforen també una idea, però jo com l'entenc no t'imposa una idea, sinó que et deixa... Més aviat, el que dèiem, no? És, vols dir, no? Sobre una temàtica, posem la migració, posem el que sigui. Bueno, hi ha diferents posicions. I el que et ve a dir és, aquesta idea que tu tenies tan clara, vols dir? Sí, deixa bastant obert. Evidentment, jo he buscat exemples que he trobat bastant recents. I sobre això, doncs, sí, clar, podem discutir si hi ha obres més formals, si hi ha obres més conceptuals. El que hi ha és molta heterogeneïtat, però sí que és veritat que l'art contemporani sol haver-hi un discurs o una recerca bastant elaborada i de vegades pot pesar més que la part estètica o no. Una pregunta més. Bueno, és que són 3/4. Per acabat, el Gregori ens farà la cloenda, sisplau. Gràcies.
Sí? Està obert? Sí, ja. Sí, jo ara demanaria als moderadors que agafin els obsequis, si us plau, que estan al darrere, perquè els hi donarem a tots els ponents abans de tancar l'acte. Perquè teníem un obsequi per cadascun de vosaltres i aprofitarem la cloenda i us els donarem. Bueno, pues amb això, simplement agrair, com he dit al començament, als organitzadors per tota la feinada que han fet per organitzar l'acte aquest, a tots els ponents, moltes gràcies, perquè en un quart d'hora ens heu donat una pinzellada, però crec que molt concreta i molt àmplia alhora, dels vostres àmbits, i crec que avui ens en portem un bon regust, no?, de la capacitat, no?, i dels efectes que tenen el vidre, i amb això res. Tanquem l'acte i moltes gràcies per venir i ens veiem al proper acte que organitzem. Moltes gràcies.